Bona tarda, benvinguts a la primera sessió, al primer mòdul formatiu dintre del pla de formació de mesures Covid en els centres educatius. Aquest primer mòdul porta de nom Mesures Covid en centres educatius i el que tracta bàsicament és de donar una sèrie d'indicacions, de recomanacions respecte al tractament de mesures de prevenció de seguretat i higiene que s'establiran en els centres educatius al començament del curs. Per dur-lo a terme, estic acompanyat de la Laia Asso, que és pediatra de la Subdirecció de la Promoció de la Salut, i Yolanda Arbolea, subdirectora general de la Funció Directiva. La Laia Asso serà l'encarregada de presentar el curs i la Yolanda donarà suport en aquells temes que requereixin una especial atenció. Finalment, jo m'encarregaré de recollir algunes preguntes per poder deixar una miqueta més clar algun aspecte en concret. En aquest sentit, us recordo que també podeu enviar les vostres preguntes, les teniu al mateix apartat on heu accedit en aquest curs o en aquest mòdul. Podeu fer tantes preguntes com vulgueu i nosaltres les recollirem, intentarem fer un document de preguntes freqüents que les publicarem el més aviat possible a tot l'apartat dels cursos, del pla de formació. També, si voleu acreditació d'haver fet aquest curs, podeu omplir un qüestionari test que també està en el mateix espai i no rebreu les respostes en seguida, però sí que penjarem posteriorment les respostes correctes, doncs perquè tingueu present o sapigueu realment si les heu encertat o no. Res més per la meva part, perdona, no m'he presentat, soc Julià Urruti, treballo al gabinet tècnic del Departament d'Educació, però aquí el més important és que escolteu la presentació. Deixo pas en primer lloc a Yolanda Arboleas, subdirectora de Funció Directiva. Endavant, Yolanda, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquesta primera sessió formativa que té un caràcter més introductori i més generalista en relació a les mesures Covid en els centres educatius. Recordar-vos que a una setmana de començar d'obrir les escoles i els instituts, tots els centres d'adults, les escoles oficials d'idiomes, bueno, alguns aniran més tard, la formació professional, però sí que és veritat que en una setmana activem a nivell presencial el sistema educatiu i hem considerat bàsic i imprescindible que aquests dies, just abans de començar, tots els docents, les direccions, personal educatiu, personal d'atenció educativa, totes les persones que treballen en els centres puguin tenir aquesta formació que els permeti actuar amb coneixement i adquirir competències relacionades amb procediments que tenen a veure amb aquestes mesures Covid, que és molt important que tinguem tots que tinguem totes i tots en compte. Com deia, obrim en una setmana. Aquesta obertura de centres és un esdeveniment de país, perquè l'escola, en sentit global, aquí incloem tots els ensenyaments, totes les etapes educatives, l'escola és el centre, és l'espai de convivència per excel·lència del país. És un espai on les relacions són el més important. I és per això que és tan important obrir. D'altra banda, el fet de que les relacions socials siguin tan importants i tan destacables en aquest espai de convivència fa que sigui un espai especialment sensible pel que fa a la situació epidemiològica actual. Tots i totes els que formem part de la comunitat educativa som els principals encarregats de mantenir la seguretat en aquest espai de convivència. Això vol dir que aquesta convivència, de la manera que la portarem a terme, de la manera com la modificarem, dependrà del compromís i la responsabilitat de cadascú de nosaltres, no? Com a ciutadans, també. Perquè com a ciutadans educadors, com a ciutadans que eduquem, que tenim aquest rol específic dins d'aquesta societat, que en principi eduquem els infants i eduquem els nois i noies, donem un model, és a dir, exercim un model de conducta, fem aquest model, tenim aquest rol de projecció de maneres de fer, de maneres d'entomar, de comportament ètic, i en aquest moment, a nivell de pandèmia, nosaltres som un model de comportament
en relació a les mesures de prevenció. I és molt important que incorporem aquest rol, aquesta idea de que tot allò que nosaltres farem en l'entorn escolar es projectarà en la societat. Els infants, els nois i noies, aprendran de nosaltres maneres de fer que afavoreixen el control de la pandèmia. I aquestes maneres de fer que nosaltres, pedagògicament, treballarem amb els nens i nenes i amb els nois i noies, impactaran també en el comportament, esperem, que tindran a fora i amb les seves famílies. No? En aquest sentit, la nostra responsabilitat és doble. És fer el que toca en l'espai educatiu per tenir la prevenció que requereix la situació en aquest moment i també projectar, fer pedagogia en la societat. Com ja s'ha dit tots aquests darrers dies, el compromís i la responsabilitat de totes i tots els ciutadans impacta directament en l'evolució epidemiològica que puguem tenir. I nosaltres, a partir de la setmana que ve, tindrem un rol, jo diria preeminent, en aconseguir que aquests comportaments cívics es produeixin, no? Una altra cosa que volia remarcar és que com a espai de convivència, l'escola, l'institut, és un espai també de convivència entre adults, entre l'equip docent, no? S'ha parlat molt de la relació amb els infants, amb els nois i noies, no? Com condicionen les mesures de prevenció aquesta relació, aquest contacte que podem tenir amb els usuaris, no? Diguem-ne, amb els receptors, no? Però potser no s'ha fet prou èmfasi en la relació entre l'equip docent. Tots sabem, i la doctora Asso avui segurament ens ho recordarà, que el principal vector de contagi no són els nens i nenes, ni són els nois i noies, som els adults. Per tant, com ens relacionem els adults entre nosaltres és molt i molt important i impacta moltíssim en l'evolució i aparició de casos que hi pugui haver-hi en els centres educatius. I faig un petit incís en aquest sentit i ja dono pas a la doctora, no? Si nosaltres ens centrem molt en tenir cura de la distància, mascareta, totes les mesures que avui comentarem respecte a la relació del docent amb els nois i noies, genial, això és perfecte, perquè és el que toca. Però quan anem a la sala de professors, quan compartim espais amb els companys i companyes de feina, que tot sovint necessitem que siguin propers també, perquè necessitem organitzar-nos, necessitem compartir neguits, necessitem esvergir-nos, doncs que ens anem al bar, hauríem d'intentar restringir al màxim també aquest contacte social, perquè si dins el centre mantenim totes les mesures de seguretat, però quan sortim per la porta, d'alguna manera reinterpretem i considerem que a nivell exterior jo puc tenir la vida social amb els meus companys sense restriccions i anar-me'n a una cafeteria, 10 persones del claustre, per exemple, evidentment ja a la cafeteria ens traiem la mascareta perquè prenem el cafè, això vindria a ser una conducta de risc en aquests moments. Perquè en cas de que un dels companys sigui positiu, aquest contacte que s'ha tingut de manera informal ha pogut esdevenir un contacte estret i, per tant, ens condiciona molt el centre. Ens impacta absolutament en qualsevol mesura de confinament o de quarantena que s'hagués de fer en el centre. La voluntat d'aquesta formació d'avui, i avui només és el tret de sortida, és a dir, a partir de demà seguirem amb aquestes formacions que tindran a veure amb el protocol, amb la gestió d'aquest protocol de detecció i de seguiment dels casos. Aquesta formació anirà adreçada a les direccions. També farem formació per treballar amb les famílies, per com informar les famílies, com sensibilitzar les famílies. Farem formació també referida a la prevenció de riscos laborals, que també és un tema clau en aquest moment, la prevenció de riscos. Tot aquest paquet formatiu l'hem preparat amb molta il·lusió, jo diria, molta il·lusió perquè tenim molta il·lusió en l'obertura dels centres i considerem que just abans de començar poder tenir molt clars aquests temes ens ajudarà tots plegats a que l'obertura del curs i el curs sigui realment el que ha de ser, un èxit absolut i que en puguem gaudir tots i totes els que hi participem. Res més per part meva.
Jo tindré un paper molt secundari en aquesta sessió d'avui, perquè el que faré serà potser fer-li preguntes a la doctora en relació al que ella hagi explicat o demanar aclariments pel que fa a l'organització del centre. I per tant, res més. Moltes gràcies i endavant. Gràcies, Iolanda. Gràcies, Julià. Doncs passem a compartir aquesta presentació. I d'entrada, avui una mica la tasca, no? Doncs és fer aquesta vista d'ocell, aquesta formació general sobre totes aquelles mesures en relació a la pandèmia que s'han d'aplicar als centres educatius durant aquest curs. I ens cal dir primer, i és una evidència i tots en som conscients, però no està de més recordar-ho, que aquestes mesures no són mesures fixes. Ja hem pogut observar que en aquests primers mesos de pandèmia doncs hem anat passant per escenaris epidemiològicament molt diversos i, per tant, això ens obliga a cada moment a anar adaptant aquestes mesures. Per tant, algunes de les coses que diguem avui ja poden ser una mica diferents d'aquelles que constaven en el pla d'actuació de centres educatius que es va publicar el juliol, i no tot el que diguem avui probablement romangui del tot estable fins a final de curs. Per tant, això és un fet que ha de ser així i que és bo saber que té aquest caràcter canviant, i per això doncs seguirem treballant tan estretament colze a colze els departaments de Salut i d'Educació. Aquesta formació més general d'avui té aquests tres blocs. Hi ha un bloc primer, que és el bloc de prevenció, que, per dir-ho d'una manera planera, doncs podria fer referència a aquelles mesures que han de prendre les persones, no?, que fan el dia a dia en els centres educatius, alumnat i la resta de professionals. Després hi ha un bloc de protecció, que és un bloc que fa referència a mesures que afecten més directament els espais, els espais del centre. I, per últim, farem algunes consideracions respecte als diferents grups professionals que treballen als centres educatius. Comencem ja en aquest bloc de prevenció i ho farem fent alguna pinzellada d'allò que hem anat aprenent a marxes forçades des de que el 13 de març, no?, va començar d'alguna manera la pandèmia a fer-se més evident. Va començar una miqueta abans, però sí que vam començar a ser-ne més conscients a partir d'aquesta data, doncs veure què hem pogut anar desgranant, què hem pogut anar aprenent en tot aquest període. I el que farem serà presentar alguna petita dada també, centrada en el nostre entorn, per veure aquest escenari canviant del qual parlàvem, doncs en quin punt ens trobem avui de cara a aquest inici del curs escolar tan esperat. Doncs bé, el SARS-CoV-2, aquest nou coronavirus, per a alguns de nosaltres, jo per exemple, que soc pediatra, doncs la família d'aquests coronavirus són vells coneguts. Els coronavirus fa temps que ens visiten, fa temps que ens sentim a parlar o que podem visitar pacients que presenten quadres en relació amb aquest tipus de virus, i tot sovint el que donen és un quadre de malaltia respiratòria, i hem de dir que en molts casos malaltia respiratòria molt lleu, com podria ser un refredat comú. El nou coronavirus, aquest SARS-CoV-2, doncs és aquest que teniu aquí en pantalla, que aquesta part de corona ve una mica relacionada amb aquestes espícules que dibuixen com una corona al seu voltant, i és aquest que, sobre el qual hem anat aprenent i que ens ha, com veureu, per diversos motius, fet ballar força el cap. De la malaltia, la Covid-19, doncs també n'anem aprenent sobre la marxa, però té algunes particularitats que a vegades, no?, doncs ens dificulten tota aquesta intervenció que fem al voltant. Si us hi fixeu, aquest és el quadre de símptomes, evidentment n'hi ha més, però fixeu-vos la diversitat de símptomes que pot provocar aquest virus. Pot provocar febre, pot provocar tos, sensació de falta d'aire, mal de panxa, mal de coll, per tant, símptomes més digestius, malestar, dolor muscular, alteracions en l'olfacte o el gust. Per tant, els quadres clínics que provoca el coronavirus són molt diversos, i a vegades fer el diagnòstic diferencial, diferenciar-lo d'altres malalties, no és una tasca senzilla, i això tindrà alguna implicació també
a l'hora de fer gestió de casos possibles en els centres educatius. Cal dir també que la simptomatologia de la Covid-19 es comença a fer palesa, es manifesta entre els 2 i els 14 dies després de que s'ha tingut contacte amb el virus. Aquesta és una gràfica amb la qual no ens entretindrem excessivament, però que sí que té importància a l'hora d'entendre una mica aquelles proves que podem utilitzar per veure si hi ha hagut contacte o si hi ha infecció activa del coronavirus, i també veure que a vegades això no són ben bé faves comptades, per dir-ho d'una manera així senzilla, sinó que en determinats moments el fet de que puguem fer la prova abans o després també té una implicació. Si ens fixem en aquesta corba blava, la que tenim a l'inici de la gràfica, veiem que un cop hi ha hagut contacte amb el virus, doncs ve tot aquest període d'incubació, i aquest període d'incubació és el període en el que el virus es comença a multiplicar. Aleshores, el virus es va multiplicant i augmenta la quantitat de material genètic que tenim d'aquest virus en el nostre organisme. Aleshores, aquest augment, com veiem per la corba blava, és progressiu i, per tant, això implica que la PCR, que és aquesta prova que hem sentit tantíssimes vegades i que bàsicament el que detecta és aquest material genètic del virus, hi pot haver un període, sobretot el període més inicial de la malaltia, quan encara no han aparegut els símptomes, en què sigui negativa, malgrat la persona ja estigui infectada. I això quina rellevància té? Doncs això, per exemple, serà molt important quan es facin PCRs de les persones que han sigut contactes estrets d'un cas positiu i, malgrat aquesta prova, aquesta PCR surti negativa, se'ls indiqui que igualment han de fer 14 dies de quarantena. Doncs el motiu principal és aquest, que ja hi ha moltes possibilitats que en aquest període més inicial, quan la persona encara no presenta símptomes, aquesta prova sigui negativa. A continuació veiem una corba de color verd, que és una corba que ens indica els nivells de immunoglobulines M, que són les defenses que fan front a la malaltia en el moment agut, en el moment que tenim la infecció. Per tant, quan es detecten aquestes immunoglobulines, significa que hi ha infecció aguda. I per últim, la tercera corba, la que triga més dies en augmentar, és la corba d'aquelles defenses anomenades immunoglobulines G, que són aquelles que donen immunitat a llarg termini davant d'aquesta malaltia i que, per tant, d'alguna manera ens indiquen, si detectéssim aquestes en aquest període posterior, que la persona ha tingut contacte amb la malaltia, és a dir, que ja l'ha passat i que està protegida davant d'un possible nou contagi. Per tant, una mica, això ens permet, aquestes diferents fases, veure el perquè de cada prova, però també entendre que no sempre els resultats poden ser interpretats, diguem-ne, en termes absoluts. Què en sabem de pronòstic i de tractament? Doncs una mica aquestes frases que teniu aquí ho resumeixen. 4 de cada 5 persones, és a dir, un 80% dels casos, es recuperen completament de la malaltia sense necessitat de cap tipus de tractament i sovint sense cap tipus de suport, però sí que hi ha una de cada 5 persones que pot arribar a desenvolupar complicacions greus, habitualment respiratòries. Sabem que el factor probablement més rellevant de risc a l'hora de presentar aquestes complicacions és l'edat avançada. També hi ha altres factors de risc, com són les malalties del cor o les malalties respiratòries o fins i tot l'obesitat mòrbida i algunes altres, per exemple, que poden afectar doncs, el sistema de defenses de les persones. De moment, a dia d'avui, encara no tenim un tractament curatiu, però sí que cada vegada doncs, apareixen més tractaments que ajuden a millorar el curs clínic de la Covid-19. I ara anem a fer una mica de radiografia, així d'imatge congelada de com està el tema en aquests moments. Aquest és un mapa mundi que mostra els casos totals confirmats de Covid-19 arreu del món i quan més fosc
és el vermell, aquests tons més marronosos o més granatosos, doncs major nombre de casos. Quan ens miràvem aquest mateix mapa fa uns mesos, doncs era un mapa més aviat de tons rosats globalment i cada vegada, doncs, evidentment, no, a més casos han anat apareguent, doncs, més foscos són els tons i, per tant, doncs, ja veieu que en el nostre entorn, aquí a la zona d'Europa, també el nombre de casos als diferents països ja és prou notori. Si ens situem a Catalunya, aquest mapa, que és un mapa prou actualitzat, és un mapa del 2 de setembre, el que fa és agafar les dades de la setmana prèvia, aquest 2 de setembre, i sumar el nombre de casos d'aquests 7 dies per cada 100.000 habitants. Aleshores, totes aquelles àrees que estan en un to més verd són les àrees en les que hi ha hagut menys casos i les àrees més fosques, les granatoses i liloses, aquelles en les que hi ha hagut més casos. Aleshores, en termes globals, les zones groguenques ens indiquen aproximadament que hi ha hagut uns 50 casos positius per cada 100.000 habitants i les zones més vermelloses ens indiquen uns 100 casos per cada 100.000 habitants. I això ens permet veure, per una banda, que el risc doncs, va oscil·lant, perquè fa pocs dies era inclús el mapa una miqueta més vermellós, fa més dies encara doncs no, el risc era més baix, va oscil·lant a cada moment, però també veiem que el risc és totalment asimètric depenent de les regions i això també pot tenir una implicació de cares no, a aplicar certes mesures només en determinats territoris que en un moment donat puguin presentar un escenari epidemiològic més desfavorable. Aquí presentem algunes dades que fan referència a tot el període des del 13 de març i fins al 5 de setembre i el que veiem són el nombre de casos per franges d'edat i d'aquests teniu posat amb un nombre a sobre de cada columna quin percentatge han estat positius per PCR. Evidentment, aquestes dades, per poder-ne fer una lectura més acurada, ens caldria tenir altres dades complementàries sobre quines han sigut les indicacions de fer PCR en cada moment al llarg d'aquesta pandèmia, però sí que una certa visió global del percentatge de PCRs positives ens donen. És a dir, no tot aquell cas sospitós és sinònim d'una PCR i això també és una dada important a tenir en compte. I anem a veure ara què en sabem de la Covid específicament en el col·lectiu d'infants. Doncs bé, una de les coses que n'hem anat aprenent i després veurem unes petites dades és que els infants sovint no presenten cap símptoma. És a dir, poden fer quadres totalment silents d'aquesta malaltia i a vegades sí que presenten símptomes, però en molts casos són símptomes molt banals, que per això dèiem, a vegades la dificultat d'arribar a fer, de diferenciar-ho d'altres quadres. Ara ho veurem amb una mica més de detall. El grup de menys risc davant de la malaltia és el grup que va de l'any als 10 anys, tot i que el grup que ve després, dels 10, podríem dir que gairebé fins als 19-20, també segueix sent un grup de baix risc. I els estudis, abans ho comentava la Iolanda, doncs, forces estudis estan alineats amb el fet de que els infants podrien ser menys transmissors d'aquest SARS-CoV-2 que la resta de la població. Els símptomes, abans veiem aquell quadre general que incluïa símptomes tant infantils com més de l'esfera adulta, però veieu que n'hi ha molts que se solapen, són la febre, la tos, aquesta sensació de falta d'aire, la congestió nasal, el mal de coll, símptomes digestius com el mal de panxa o els vòmits, o el malestar o el dolor muscular. I el que dèiem, doncs no serà una tasca fàcil fer aquesta diferenciació amb altres quadres molt típics, també dels adults, però sobretot d'etapes més infantils, en aquesta època que ve, en aquesta tardor. Perquè fixeu-vos, no? Quadres com les angines o com el refredat comú o com la grip, que són quadres molt freqüents, doncs tenen molta sintomatologia que se solapa
amb la de la Covid, no? La febre, per exemple, en el cas de les angines i la grip, o la tos, en el cas del refredat, la grip, l'asma o l'al·lèrgia, el mal de coll, també en el cas de les angines, per exemple, i si en veiem algun més, doncs fixeu-vos el cansament, que a més és un símptoma que a vegades és prou inespecífic, doncs es pot donar tant en el refredat com en la grip, com l'asma, com l'al·lèrgia. Simptomatologia intestinal la podem tenir a les angines i també la podem tenir a la grip, la congestió nasal en el refredat comú, en la grip o en l'al·lèrgia, etc etc. Per tant, això vol dir que probablement serà complexa fer aquesta diferenciació i això té una implicació a l'hora de determinar quan un cas és sospitós. Quan tinguem un infant amb una mica de febre o amb una tos o sintomatologia que no sigui especialment cridanera, no podrem dir que no es tracta d'un cas sospitós i haurem d'actuar com si ho fos, de manera que aquest infant pugui ser valorat pel seu equip de pediatria i decidir si realment li cal una PCR. Però el missatge principal és que la sintomatologia de la Covid, especialment en infants, és una sintomatologia sovint molt banal i sovint indistingible d'altres quadres clínics. En infants, de la mateixa manera que succeeix en adults, tenim una sèrie de grups de risc, que són infants amb aquestes malalties que teniu aquí enumerades i que també estan incloses en aquest pla d'actuació per centres educatius. Cal puntualitzar que parlem de malalties cròniques complexes, de molta gravetat, és a dir, quan fem referència a malalties respiratòries no fem referència a un nen amb un quadre d'asma que fa el seu tractament habitual. Parlem de malalties respiratòries, per exemple, que precisen l'ús d'un dispositiu de suport respiratori. Parlem de malalties molt greus, de la mateixa manera que quan parlem de diabetis. No parlem d'un infant amb la seva diabetis, els seus controls, sinó que parlem de quadres amb molt mal control, molt complexes, i que, per tant, estem parlant de casos molt puntuals. Sí que sabem que els infants amb malaltia crònica són de menys risc que els adults amb malaltia crònica. Per tant, malgrat tenen una mica més de risc que la resta d'infants, no són ni de lluny tant de risc com podria ser un adult en una situació similar. I el que us comentava, anem a veure alguna dada de les publicacions que hem tingut més recentment en el nostre entorn. L'estudi Kids Corona és un estudi que ha liderat l'Hospital de Sant Joan de Déu i que potser n'heu sentit alguna cosa a la premsa. És un estudi que es va fer durant 5 setmanes i que va tenir com a protagonistes les persones que estaven implicades, que estaven duent a terme el lleure d'estiu, tant els infants com les persones monitores. Aleshores, els resultats són prou interessants perquè el que van observar és que els infants positius contagiaven a moltes menys persones de mitjana que el que ho feia la resta de la població general fora d'aquest àmbit del lleure d'estiu. Aquesta RO, que després en parlarem una mica més específicament, que significa la mitjana de persones que s'infecten a partir d'un cas positiu, en el cas dels infants del lleure d'estiu era de 0,3 i, en canvi, a la població general, fora d'aquest àmbit, era d'entre 1,7 i 2 en aquell moment. Per tant, significa que els casals d'estiu, fins i tot, podríem dir, entre cometes, que van representar un escenari protector pels infants durant l'estiu. I una de les conclusions que treu aquest estudi és que el fet de que els infants estiguessin distribuïts, estiguessin organitzats en unitats de convivència, es va mostrar eficaç, tant per fer aquesta contenció de transmissió com per evitar que s'haguessin de confinar activitats senceres. L'altre estudi, en aquest cas liderat per la Vall d'Hebron i també amb el suport de Salut i de la Societat Catalana de Pediatria, també ha estat publicat recentment i el que ha fet és estudiar en profunditat els casos que han succeït, els casos de Covid que han tingut lloc en 89 famílies i les conclusions a les quals han arribat és que es tracta de quadres lleus, els quadres que fan els infants, com comentàvem abans, i que, això és una dada força important,
només el 3,4 dels infants amb aquest positiu confirmat van ser els que van transmetre, d'alguna manera podríem dir, els que van introduir el virus a l'àmbit familiar. Per tant, vol dir que en la resta de casos va ser un adult qui va ser el primer cas de la família i no un infant, i això, doncs, òbviament, també té implicació pel tema que ens ocupa. Anem ara a parlar una mica d'algun aspecte vinculat a la malaltia, sobretot per entendre bé el paper d'aquestes mesures que després anirem desgranant. La transmissió, aquí tenim un esquema molt, molt, molt simplificat, però que crec que visualment ens pot ajudar a entendre com es propaga aquesta malaltia. Doncs fixeu-vos, la transmissió és a través, d'aquestes gotes que s'exhalen, que exhala la persona infectada quan respira, quan parla, quan tus, quan canta, quan estornuda, quan treu aire per la boca. I aquí en l'esquema veiem que ens ho han simplificat amb gotetes de dues mides. Tenim unes gotetes més grosses, que òbviament per la seva mida, doncs, si us hi fixeu, viatgen poc, pesen més i de seguida es dipositen sobre les superfícies, i unes gotetes més petites que poden anar fluctuant i viatjant durant més estona. Evidentment, això és molt simple, de gotes en surten de totes les mides, de tot l'espectre de mides que pugui haver entre aquestes dues, i fins i tot de més petitones que encara podrien quedar suspeses durant més temps. Però a grans trets, tenim que aquestes gotes més grosses són aquelles que poden quedar dipositades a les superfícies de les taules, per exemple, o si la persona ha tossit sobre la seva mà i després ha tocat el pom de la porta, doncs en aquest pom de la porta, en qualsevol altra superfície. Després veurem com es comporta el virus en diferents materials. I les gotetes petites són aquelles que poden viatjar i podrien ser inhalades directament per la persona. Per tant, d'aquí ja en podem extreure alguns missatges. Ja podem extreure, per exemple, aquesta finestreta entenem que no està dibuixada aquí per casualitat, sinó per fer incís en la importància del recanvi d'aire, de la ventilació, que després en parlarem, però també amb el fet de que la distància, com veurem després, és una dels aspectes importants a l'hora de contenir aquesta transmissió. Abans hem dit que comentaríem breument el tema de l'error, que era aquesta mitjana de casos, mitjana de persones que s'infecten a partir d'un cas positiu, i el que fem és situar-la en un llistat de malalties prou conegudes, prou comunes, perquè puguem veure quin lloc ocupa en la seva capacitat de transmissió la Covid-19. Si us hi fixeu, malalties com el sarampió o la varicel·la són molt més contagioses, és a dir, per cada cas se'n generen entre 10 i, en el cas del sarampió, fins a 18 casos nous, i, en canvi, doncs, la Covid ocupa una mica un lloc intermig. Seria potser més contagiosa que la grip estacional, que veiem que té un error d'entre 0,9 i 2,1, però és menys, té menys capacitat de transmetre's que malalties com la varicel·la, per exemple. Aquí, en un esquema gràfic, veiem dues malalties, en aquest cas el virus Ebola, que tindria un error de 2, per tant, l'esquema és molt fàcil d'interpretar, el pacient blau és el que està infectat i a partir d'ell se n'infecten 2, i un cop aquestes dues persones estan infectades, cada una n'infecta 2 més, i així successivament. Per tant, veiem, ens podem imaginar una mica quina seria la progressió de la transmissió d'aquesta malaltia. En canvi, amb un virus SARS, aquí ens han proposat un error de 4, veiem aquest primer pacient infectat que n'infecta 4 més i al seu torn cada un d'aquests n'infecta 4 més. Per tant, fixeu-vos que el creixement exponencial, si comparem una malaltia amb l'altra, ja és molt més gran, i això també ens dona idea de la importància de frenar la transmissió quan l'escenari epidemiològic empitjora. Pel que fa al risc de transmissió, recentment s'ha publicat aquest estudi científic que una mica, d'una manera molt, molt generalista, però penso que serveix per donar una idea, proposa diferents escenaris amb diferents condicions
i ens indica una mica quin podria ser el risc. Així, a grans trets, quan veiem àrees rosades, estem parlant de baix risc, i quan veiem àrees grises, són àrees de franges grises, són franges de més risc, més fosc, més risc. Aleshores, aquí, en aquest primer escenari, tenim persones que fan ús de mascareta, que tenen poca estona de contacte, i en el quadre de dalt les tenim en algun espai que té poca ocupació, és a dir, en el qual hi ha poques persones, i en el quadre de baix les veiem en un ambient d'alta ocupació. Després, cada quadre, com veieu, està dividit per una banda amb el tipus d'espai, aire lliure, un interior correctament ventilat o un interior mal ventilat, i després amb l'acció que estan fent aquestes persones, si estan en silenci, si estan parlant, si estan cridant. Per tant, ja veieu que també la velocitat a la que expulsem l'aire amb les diferents activitats varia sensiblement. Per tant, bàsicament el que veiem i el que podem llegir d'aquest primer escenari és que si estem en un espai amb mascareta durant poca estona, especialment si està a l'aire lliure o ben ventilat, el risc és molt baix. En canvi, si aquest espai ja comença a tenir un nombre de gent més alt, adquireixen més rellevància aspectes com el fet de que puguem estar a l'aire lliure o que extremem mesures com la ventilació. En aquest segon escenari tenim que les persones fan ús de mascareta, però el contacte es prolonga durant molta estona. I de nou, què observem? Doncs que l'aire lliure, la bona ventilació i una ocupació limitada són aspectes claus per tenir aquest risc a ratlla. En canvi, si ja tenim molta estona de contacte i un espai amb molta ocupació, doncs totes les franges van esdevenint grises. En un tercer escenari, tenim que ja no hi ha ús de mascareta, tot i que l'estona de contacte d'aquestes persones és breu. Si l'ocupació és baixa i hi ha circulació d'aire, doncs veiem que encara hi ha un risc baix si no s'està cridant o fent activitats com cantar, però si l'ocupació és alta, en aquestes condicions de no mascareta i poca estona de contacte, ja hi ha un risc notable. Per tant, aquí sí que ens adonem de la importància d'una mesura com la mascareta en un escenari com l'actual. I l'últim escenari, doncs, ja és fàcilment deduïble. Si no portem mascareta, tenim molta estona de contacte, aleshores, només en l'escenari d'estar a l'aire lliure i amb poca gent, realment podríem dir que el risc és acceptable, i en canvi, quan ja tenim molta gent ocupant l'espai, amb molta estona de contacte i sense mascareta, el risc augmenta notablement. Dèiem abans que faríem esment a com es comporta el virus en els diferents materials. Doncs aquí teniu un resum molt, molt breu que ens indica que a l'aire, és un ventall perquè no hem trobat una altra icona per representar l'aire, però a l'aire el virus s'ha pogut demostrar que té viabilitat com a mínim fins a aquestes 3 hores. En el coure, unes 4 hores. En el cartró i en el paper, que això és significatiu per als centres educatius, unes 24 hores. A la roba, 48 hores. A l'acer, fins a 3 dies. I en el plàstic, que això també té rellevància, fins a 72 hores. I ara ja anem a entrar una mica, un cop vist aquesta repassada de la transmissió de la malaltia, cada una d'aquestes mesures. D'entrada, cal dir, i abans la Iolanda ho deia molt bé, aquesta implicació necessària per part de tots els actors de la comunitat educativa, i la primera col·laboració imprescindible per fer aquesta contenció i evitar la propagació de la malaltia és no assistir als centres educatius quan es té simptomatologia que pot ser compatible amb la Covid. Tant si parlem d'infants com si parlem dels professionals del centre. Evidentment, tampoc hi hauríem d'assistir si patim qualsevol altre quadre infecciós, però avui el tema que ens ocupa és la Covid. I tampoc hauríem d'assistir al centre si hem estat en contacte estret o convivim amb una persona que ha donat positiu confirmat o té una clínica molt suggestiva en els 14 dies anteriors. El tercer punt fa referència al calendari vacunal, que a dia d'avui no és obligatori, diguem-ne per llei, però
sempre està recomanat i en un escenari com l'actual encara més per les implicacions que té el fet de que un infant doncs, pugui presentar sintomatologia de qualsevol tipus que, com hem vist, es pot confondre i se solapa fàcilment amb sintomatologia d'altres malalties. Què busquem amb les mesures als centres educatius? Doncs bàsicament aquests són els dos grans objectius. Per tal que un centre educatiu sigui un espai segur pel que fa a la Covid, necessitem que les mesures ens ajudin a disminuir la transmissió tant com sigui possible, però també necessitem adquirir una bona traçabilitat, és a dir, que en el moment en què tinguem un cas positiu, puguem actuar amb celeritat, identificar ràpidament quins han sigut els contactes estrets d'aquesta persona amb el positiu i actuar en conseqüència, indicant les quarantenes o les mesures que calguin. Per tant, tan important serà respectar les mesures per mantenir al mínim el risc de contagi o de transmissió del virus, com disposar de totes les dades en cada moment i d'aquelles mesures més lligades, com veurem, a temes de traçabilitat, per poder fer aquestes actuacions amb molta celeritat i sense demora. Abans ja n'hem parlat, tornem a posar el mateix esquema per acabar-ho de demostrar, però sabem que una distància d'1,5 metres és la distància que més o menys s'indica com per reduir el risc d'una manera significativa i raonable en a la comunitat. Per tant, 1,5 metres seria en general la distància que cal mantenir entre persones als centres educatius. Ja posem aquí un asterisc perquè en espais com l'aula o com el menjador escolar, quan estiguem en el marc del grup de convivència estable i tinguem una bona ventilació, doncs no sempre aquesta serà el requisit de distància. Una altra mesura, i aquesta des de Salut esperem que hagi vingut per quedar-se i que ja quedi consolidada entre infants i adolescents, és el rentat de mans. Aquesta és una mesura senzilla i, en canvi, és una mesura clau a l'hora d'evitar la transmissió del virus. Ja hem vist aquestes gotetes que contaminen les superfícies, per tant, el rentat de mans serà una mesura cabdal a l'hora de contenir i frenar aquesta transmissió. Cal que els infants aprenguin bé la tècnica, hi ha vídeos, hi ha tot aquest material de l'AXA adreçat a infants de 6 a 12 anys que podeu trobar a la seva web i que inclou activitats per realitzar, aquest fregat de mans que és clau durant 20 segons sense deixar cap espai, sense ensabonar, i després el fet de l'aixugat adequadament, com veurem després amb tovalloles d'un sol ús, també l'hem d'anar transmetent als infants, adaptant la informació, evidentment, a cada una de les edats. Quines són les indicacions que consten en aquest pla d'actuació pel rentat de mans en cada grup d'edat? Doncs tenim, evidentment, a l'entrada i sortida del centre, tant per alumnat com per personal del centre, en els àpats, abans i després d'anar al lavabo, i en el cas dels infants, abans i després de les activitats. I a més, en el cas del personal del centre, hi hem afegit que seria adequat fer un rentat de mans almenys cada 2 hores. Pel que fa a les mascaretes, aquí tenim un dels punts que, degut a l'escenari que tenim actualment, hi ha hagut alguns canvis. Les mascaretes, en termes generals, no estan recomanades en infants menors de 2 anys, ni tampoc, de fet, estan contraindicades en aquelles persones que no se les puguin treure de manera autònoma quan ho necessiten. Per tant, si un infant, per exemple, no és capaç de treure's la mascareta quan necessita fer-ho, no està indicat que la porti. Per la resta, sabeu que actualment, per legislació de l'Estat espanyol, són obligatòries a la comunitat a partir dels 6 anys i en els centres educatius, ara veurem quina és la particularitat, perquè ja posem aquí obligatòries, llevat que existeixi una indicació específica, que ara veurem quina és. La mascareta és important col·locar-la bé, però també és molt important aquelles mesures d'higiene que practiquem, el rentat de mans abans i després de treure-les, i hem d'insistir molt als infants que un cop la porten col·locada no se l'han de tocar. Quan calgui treure-la perquè estem al menjador o perquè l'activitat impedeix fer ús de mascareta, doncs serà necessari guardar-la en una bossa de paper.
Aquí tenim alguns esquemes que observem diàriament pel carrer, del mal ús de la mascareta. Cal insistir-hi, perquè qualsevol mal ús doncs, pot provocar una contaminació d'aquesta mascareta i que deixi de fer de servir pel seu propòsit. I l'ús correcte, que inclou sempre cobrir el nas, la boca i la barbeta. Si no cobrim correctament aquestes tres parts, l'ús de la mascareta no és efectiu. En el cas potser d'infants més petits, cal recordar-los que la mascareta és d'ús exclusiu, és a dir, que no val fer intercanvis de mascareta en cap cas, i que la mascareta, doncs, evidentment, s'ha de canviar diàriament. La mascareta higiènica és rentable i, per tant, les rentarem diàriament i ens en posarem una de neta. I en el cas de mascaretes que portin instruccions per part del fabricant, doncs, evidentment, caldrà seguir-les. Aquesta és la taula sobre les indicacions i tipus de mascareta. I veiem que la mascareta a partir de secundària és obligatòria. També és obligatòria en aquests moments, i això és un canvi, tant a partir de la secundària com en personal professional del centre, respecte al pla d'actuació. En aquests moments és obligatòria en aquests dos col·lectius, en qualsevol supòsit. En canvi, en el col·lectiu de primer a sisè de primària, no és obligatòria quan s'està en el grup de convivència dins de l'aula, però en alguns, com hem comentat, en alguns territoris en què la situació epidemiològica empitjorés, podria indicar-se també l'obligatorietat en aquesta franja d'edat. Amb infants més petits no és obligatòria, de 3 a 6 anys, i en l'educació, el primer cicle d'educació infantil no està indicada, com hem vist. El tipus de mascareta, doncs, pot ser una mascareta higiènica, si a més està homologada per la norma UNE, doncs fantàstic, però pot ser una mascareta higiènica casolana, n'hi ha prou amb que quedi ben ajustada i estigui neta. En el cas del personal del centre, també les mateixes indicacions, una higiènica que, si és possible, compleixi la norma UNE, o també podria fer-se servir una mascareta quirúrgica. Pel que fa als guants, només estaran indicats per aquells procediments o tasques concretes que ja estaven indicats abans de la pandèmia, i cal recordar que a vegades els guants donen com una falsa sensació de seguretat quan és tot el contrari. Ja hem vist que el virus sobreviu bé en el plàstic, li és un mitjà còmode, i per tant, quan es faci ús de guants, doncs ens caldrà intensificar el rentat de mans. I ara anem a comentar algunes mesures que serien una mica més de caire organitzatiu, també amb aquests propòsits que comentàvem abans. Hem parlat dels grups de convivència estable, i el grup de convivència estable és aquest grup que comparteix sempre o l'aula o l'espai exterior i que està configurat per aquests infants i aquesta persona, aquest professor o mestre que els acompanya, i és clau a l'hora de mantenir aquesta traçabilitat davant d'un cas positiu, perquè ens permetrà de seguida identificar els contactes estrets i indicar la quarantena només d'aquest grup de convivència estable. Per tant, un dels grans objectius i també dels grans reptes, perquè som conscients que això no serà tasca fàcil, és intentar que aquests grups estiguin, per dir-ho d'alguna manera, tan encapsulats com sigui possible. Intentar evitar al màxim que tinguin contacte amb d'altres grups, i quan, pel motiu que sigui, no hi hagi més remei que estiguin en un mateix espai, doncs extremar la resta de mesures, com ventilació, com les distàncies. Sí que, evidentment, doncs, recomanem tenir un bon circuit i uns horaris per tal de que hi hagi les menors coincidències possibles entre els diferents grups. Els espais compartits, com per exemple l'espai de l'acollida matinal, doncs són espais en els quals hi pot haver infants de diferents grups de convivència estable. Per tant, aquí sí que hem d'intentar al màxim, ja que hi haurà aquesta coexistència en el mateix espai d'aquests infants de diferents grups, que si és possible aquest tipus d'activitats, mentre el temps ho permeti, es facin a l'aire lliure, i si no, en espais molt ben ventilats. Evidentment, aquest tipus d'activitats, doncs, han de tenir un molt bon registre per no perdre aquesta traçabilitat que comentàvem
en el cas de que es doni un positiu. Un altre aspecte clau i un moment d'aquests que suposarà un repte, si més no ara a l'inici de curs, que fins que no tinguem una mica ja tot més apamat, són les entrades i sortides. Necessitem evitar, de la manera que sigui, que es produeixin aglomeracions de persones. Per tant, la recomanació és que aquells infants que assisteixen al centre educatiu acompanyats per un adult ho facin d'un sol adult sempre que sigui possible i intentar tenir un sistema prou àgil per evitar que s'acumuli gent a la porta. Una de les novetats respecte al pla d'actuació és la recomanació de que aquells centres que puguin realitzin un control diari de temperatura. Aquest control diari pot ser a l'entrada, a l'arribada al centre, però també podria ser en un altre moment de l'horari lectiu. I, evidentment, doncs, si detectéssim que un infant es manté a 37,5, sempre hi ha la possibilitat de repetir la presa si estem molt en el punt de tall i potser sospitem que l'infant ha arribat acalorat, doncs repetir la presa, i si la temperatura continua elevada, aleshores actuaríem com indicarem que cal actuar davant d'un cas sospitós. Un altre aspecte prou important, i també ara en aquest inici de curs, són les reunions. Tant les reunions que es portin a terme amb personal extern al centre com les de professionals, si és possible, haurien de ser telemàtiques, però si han de ser presencials, doncs recordar que no poden ser de més de 10 persones i que caldrà aplicar i extremar totes les mesures que hem anat comentant de prevenció. I per últim, d'aquest bloc, comentar dos espais que mereixen fer-ne un comentari a part. Les llars d'infants, que evidentment totes les mesures que hem comentat són d'aplicació també en el primer cicle d'educació infantil. Recordar, com hem dit, que no està indicada la mascareta en aquest espai pels infants, que el personal del centre hauria de disposar d'una roba i calçat exclusiu al centre, que si hi ha espai per alletament matern, seria ideal que fos un espai a part, específic, correctament ventilat, disculpeu, i que les mares que accedeixin al centre haurien, evidentment, de seguir escrupolosament totes les mesures que estiguin indicades. Els cotxets, també hem de procurar que no impliquin més circulació de persones pel centre, que puguin quedar ja aparcats i que no s'hi torni a accedir. I en el cas de xumets i biberons, això és una indicació que ja és de sempre, que no té a veure només amb la Covid, però que ara cal estar-hi encara més a sobre, que estiguin correctament separats en fundes individuals. I els bolquers, doncs, és una d'aquelles indicacions que dèiem per utilitzar guants i, per tant, caldrà extremar el rentat de mans. Pel que fa a l'educació especial, doncs, també algunes petites consideracions. L'escolarització compartida que duen a terme alguns infants es mantindrà mentre sigui possible, però, com hem dit abans, si en algun territori l'escenari epidemiològic empitjora notablement, es podria requerir que aquesta escolarització compartida quedés interrompuda momentàniament. Pel que fa a l'ús de la mascareta, doncs en aquest àmbit podem trobar alguns infants que no en tolerin l'ús i, per tant, el que farem serà extremar l'ús de la resta de mesures i el material, que a vegades s'utilitza material específic, doncs si no pot ser d'ús propi, intentarem que sempre hi hagi neteja i desinfecció entre els diferents usos. I pels guants, el mateix que hem comentat per les escoles bressol. Algun petit apunt del que seran aquelles actuacions vinculades a salut, tot i que, com que la sessió d'avui és una sessió de formació més general, no entrarem específicament en el protocol de gestió de casos, sinó que només donarem alguna pinzellada molt inicial. Com ja sabeu, perquè ja es va signant molts casos al juny i ara ja doncs, molts centres hi estan treballant, existirà aquesta declaració responsable que ha de permetre que les famílies adquireixin aquest compromís de no portar els infants o adolescents al centre si presenten qualsevol tipus de simptomatologia, però també a mantenir aquesta comunicació estreta, que aquest curs serà més important que mai a l'hora de poder gestionar les eventualitats derivades de qualsevol cas positiu.
Les famílies han de disposar d'una llista de comprovació de símptomes, que aquí els tornem a repassar, ja els veiem en aquell quadre inicial, els que hi ha en negretes, aquella simptomatologia més freqüent, i la resta és simptomatologia que també es dona, però d'una manera menys freqüent, i per tant, davant d'un o diversos d'aquests símptomes, amb un en tenim prou de nova aparició, cal actuar per part de les famílies no portant l'infant al centre educatiu. Quina serà l'actuació inicial quan ens trobem davant d'una persona, sigui un professional del centre o sigui un infant, que comença amb un o diversos d'aquests símptomes que comentàvem? Doncs bé, el primer pas és que aquesta persona es col·loqui una mascareta. En aquest cas sí que cal que sigui quirúrgica i que sigui conduït a un espai ben ventilat, un espai tranquil, a part, i si és un infant, la direcció del centre procedirà a avisar telefònicament a la família perquè vinguin a recollir-lo. La família després contactarà amb el seu cap de referència, el cap de referència del nen o nena, perquè es pugui visitar en les primeres 24 hores de l'aparició d'aquesta simptomatologia i decidir quin és el procediment a seguir. Evidentment, si la persona que comença amb símptomes tingués algun signe de gravetat, doncs està obnubilada, té alguna alteració del nivell de consciència, molta dificultat per respirar, o qualsevol altre símptoma que considerem que és de gravetat, ja trucaríem directament al 112 sense esperar més i avisaríem la família, en el cas que es tracti d'un menor, en un segon temps. Aquí teniu un algoritme simplificat del que seria una mica aquesta gestió, sobretot la part més inicial de la gestió de cas. Veiem que tenim la persona amb símptomes, que el director avisa la família quan es tracta d'un menor i a partir d'aquí es valora clínicament, es decideix si es fa PCR i tots els passos una mica a seguir, si es confirma el cas o si el cas és negatiu. Potser la part, ara no hi entrarem com hem dit perquè hi ha una formació específica només dedicada a aquest protocol, però hi haurà una comunicació molt estreta entre les unitats de vigilància epidemiològica territorials i els serveis territorials d'educació i els centres. És a dir, que la comunicació serà permanent i en tots els sentits, i potser aquest és l'aspecte més significatiu a destacar. En les formacions que tindran lloc durant aquesta setmana sobre el protocol, ja s'aniran desgranant els detalls més concrets de la gestió de cas sospitós. Per concloure, els missatges que necessitem que els infants vagin incorporant, com deia la Iolanda, doncs perquè puguin desenvolupar-se i jugar el seu paper tan rellevant també en la contenció d'aquesta pandèmia, el rentat de mans, el fet de tossir o esternudar, bé sigui en un mocador net d'un sol ús o bé en la cara interna del colze, que això ja s'ha anat treballant i hi ha molts infants doncs, que ja ho tenen interioritzat. No tocar-se nas, ulls i boca, això sobretot en els infants més petits doncs, caldrà repetir força aquest missatge i sí cal que se destoquin el nas o alguna cosa perquè tenen picor o qualsevol altra molèstia, doncs caldrà recordar-los que s'han de rentar les mans abans, la distància del metre i mig i que si no es troben bé cal que es quedin a casa. Per les famílies, quins són els missatges que ens agradaria que poguessin ser traslladats? Doncs que l'escola, com que es tracta d'un entorn, sobretot amb infants i joves, és un entorn segur, i que si es fan bé totes aquestes mesures ha de ser un entorn segur, que han de mantenir aquest compromís de que si l'infant presenta símptomes no ha d'anar al centre, això és bàsic, que han de col·laborar estretament, com dèiem, amb que entrades i sortides siguin àgils, que no hi hagi aglomeracions, i que si es dona un cas positiu, sigui el del seu fill o sigui el de qualsevol altra persona del centre, doncs hauran de seguir les indicacions. I, evidentment, ja pensant en l'entorn comunitari, doncs ens agradaria que les famílies fossin el millor exemple per a aquests infants. Molt bé, no sé si abans d'entrar en el bloc de protecció, Iolanda, voldries comentar alguna cosa. Sí, sí, voldria comentar algunes coses i també fer-te alguna pregunta per aclarir alguna cosa.
I diria que a nivell de preguntes, Julià, també han anat arribant, no? Qüestions que també podríem en aquesta part, entre un bloc i l'altre, podríem també intentar resoldre, no? Sí, tinc un parell de preguntes. Jo volia subratllar algunes qüestions que has comentat o voldria d'alguna manera aprofundir alguna de les qüestions pel que fa a la tasca dels docents, no? Els que ens estan veient. Recordar i reivindicar aquesta formació amb l'alumnat que em sembla que té diverses característiques. Per una banda, aquesta explicació, aquestes dades, aquest coneixement, aquest contingut, aquests conceptes relacionats amb la Covid, és contingut que s'ha de treballar a les aules. És a dir, com a docents, no només hem de predicar amb l'exemple, amb l'actitud, amb la conducta, sinó que també hem de poder traslladar aquest coneixement a l'alumnat, adaptant-ho, evidentment, a cadascuna de les etapes educatives. I donat que estem treballant per competències, hem de poder valorar en el centre com avaluarem la competència en relació a la protecció, perquè aquesta és que és bàsica. O sigui, hi ha aquestes competències transversals que sabem que tenim i que hem de treballar de manera continuada al llarg del currículum, és a dir, no van aïllades, sinó que són unes competències que d'alguna manera acompanyen tot el treball que es fa més de caràcter intel·lectual acadèmic, més vinculat a la matèria, matemàtiques, ciències. Aquestes competències transversals també s'han d'avaluar i també s'ha d'informar i s'ha d'acompanyar l'alumnat en el progrés competencial pel que fa a l'adquisició d'aquesta competència. I també s'ha d'informar la família. Sabem que hi haurà alumnat amb més dificultats per adaptar-se a aquestes mesures que impliquen una conducta social, que impliquen unes mesures d'higiene. Per tant, nosaltres hem de tenir contacte estret amb la família per poder-los explicar com avança aquest nen i nen, aquest noi i noia, en relació a aquestes mesures. És a dir, jo diria que en aquests moments aquestes mesures i aquest coneixement sobre el virus és un element clau del currículum. I aquest comportament social és una competència també clau del currículum, perquè estem parlant de la seguretat, de la salut de les persones. Per tant, hem de treballar amb l'alumnat perquè realment prenguin consciència en aquest sentit. Jo crec que aquest és un dels rols també destacats. Hi havia un dubte que tenia Laia, que era el tema de la immunitat a llarg termini. Pot passar que hi hagi persones que diguin no, és que a casa meva ja el vam passar i per tant ja no cal ni que ens protegim ni que protegim nosaltres aquí. I aquí pot haver-hi alguna confusió, per tant demanaria algun tipus d'aclariment en aquest sentit. Per la meva part jo diria que ningú és absolutament invulnerable. És evident que les mesures de protecció, la conducta social, tots aquests elements els ha de tenir tothom, sense excepció. És només la situació concreta el que determina si som més rigorosos amb aquestes mesures o no, o tenim una relació més naturalitzada. No? Dins del grup estable podem naturalitzar més la relació, en el sentit de que ja no hi ha d'haver-hi la distància i que, per tant, el contacte és més proper. No? Aquí és molt important el tema aquest de l'estanqueïtat, que també hi entraré després. I en relació a això que deia, depenent de la situació i no depenent del grau hipotètic d'immunitat a llarg termini que pugui tenir el nen o el docent o qui sigui, és el tema de la situació. I voldria destacar això que has comentat de l'aire lliure. No? Contínuament ens has ensenyat en aquestes diapositives quina diferència hi ha. I el tema de la ventilació és clau. La mascareta és clau, el rentat de mans també. I la ventilació, pel que has comentat, és que és un tema també clau. Hi ha dubtes també en relació a això, perquè hi ha la llegenda urbana o no ho sé, aquí et demano l'aclariment, de que determinats sistemes de ventilació poden ser contraproduents perquè distribueixen les gotetes per tot arreu. Hi ha la idea de que potser el que seria interessant és treure l'alumnat de l'aula per poder ventilar-la sense l'alumnat a davant, com si la ventilació i la presència fossin incompatibles. No sé, a mi m'agradaria que també, igual que amb el tema de la immunitat, ens fessis aprofundissis una miqueta amb això. Però jo vull enfatitzar a la qüestió el tema dels espais externs. És molt saludable, sense Covid, poder fer moltes activitats fora de l'aula. Que d'alguna manera, això n'hem parlat en moltes ocasions, el tema de que l'educació, la classe, l'aprenentatge,
no s'ha de produir necessàriament sempre a l'aula. Es pot produir a fora i pot resultar més estimulant pels alumnes, més motivador i més significatiu, inclús en funció del que estiguem treballant, vincular-ho amb l'exterior. Hem d'aprofitar aquesta pedagogia de l'entorn en aquest moment també com una mesura de seguretat i, per tant, potenciar tot allò que pugui fer-se fora. Ens diuen, és que l'hivern fa molta fred. És cert, és cert. Però penso que en aquest moment val la pena insistir-hi, tot i el fred. Ens abriguem, sortim i podem treballar i ens ho podem passar molt bé, aprenent, no? Tanmateix, no podem tampoc malinterpretar això en el sentit de dir, anem a fora i, per tant, ja no cal que amb un altre grup estable mantinguem la distància. I, per tant, ja no cal que tinguem la mascareta. No, sí que cal. Això també ho hem de subratllar. L'exterior, tot el que sigui ventilació, és un element clau perquè és una mesura molt eficient de prevenció, però no vol dir que sigui l'única. Per tant, ha d'anar acompanyada de les altres, no? També comentaves el tema de que l'escola, bueno, que de fet els casals d'estiu s'han vist, s'han pogut veure des de la perspectiva dels estudis com un escenari protector. Aquesta és la idea de l'escola. Quan parlem d'escoles segures, no diem només que les escoles no suposen un risc afegit en relació a la convivència comunitària, sinó que justament l'escola, durant un espai de temps prou significatiu del dia, quan contemplem i treballem aquestes mesures de seguretat, és un espai que promou la seguretat. És a dir, no només és segur perquè no és insegur, diguem-ne, sinó que a més pot ser un focus de seguretat. En quin sentit? En sentit que són hores del dia que tenim l'alumnat preservat, tancat en un grup estanc, amb unes mesures de seguretat. I durant aquest espai del dia, evidentment, minimitzem el contagi. Pensem, per exemple, en els adolescents. Els adolescents, que som coneixedors, tots ho sabem, que durant l'estiu s'han relacionat, amb trobades, doncs, podrien considerar massives, ells tenen un contacte molt estret. També amb els infants, les famílies durant l'estiu han fet trobades amb infants, els infants s'han relacionat amb tota naturalitat, sense mascareta, tot sovint. Això, des de l'escola, hem de treballar perquè també puguem aconseguir un impacte en aquesta relació social. Vull dir que hem de treballar perquè, per exemple, les famílies dels infants intentin minimitzar al màxim, si més no en la situació de pandèmia actual, trobades, es queda a dormir, festes de pijama, festes d'aniversari que són a casa i que tenim tota la mainada allà. Si aquests nens i nenes són del grup estable, doncs aquí estem d'alguna manera perllongant aquelles mesures de seguretat que s'han produït a l'escola i, per tant, estem fent un bé a nivell comunitari pel que fa a la seguretat. Si jo sóc una mama o un papa que decideixo fer una festa d'aniversari en la qual convido a diferents alumnes de diferents grups estanc, a veure, m'estic carregant la seguretat i en aquí puc produir... O sigui, vindria a ser una conducta de risc, també. No sé, corregeix-me, Laia, si consideres que potser estic sent molt alarmista, no? Però igual que els docents, quan surten a fora, confondre i pensar que podem tenir una relació social ordinària i naturalitzada com abans de la Covid, això impacta en el centre. I que la vida social que es pugui promoure des de la família a fora també impacta. Per tant, aquí el centre ha de promoure també en els joves que aquestes trobades que hi hagi a fora siguin, si pot ser, preservant el que seria l'estanqueïtat. Sabem que no serà així sempre. A veure, no baixem de l'hort, oi? Ja sabem que això a l'exterior no sempre serà així. Però, en tot cas, a nivell comunitari, els docents aquí no ens hem tampoc de flagel·lar ni ens hem d'angoixar, perquè tot el que fem aquí al centre, després a fora, se'n va per terra, per dir-ho així vulgarment, no? Nosaltres hem de treballar perquè l'espai escola sigui el màxim de segur, perquè totes aquelles hores no hi hagi transmissió i, tant com sigui possible, perquè a fora, doncs, d'alguna manera, es traslladi també aquest comportament, que és el més cívic que qualsevol persona pot tenir en la situació actual epidemiològica. Si no ho aconseguim, tampoc, a veure, tampoc, no vull traslladar aquí una càrrega, perquè a l'escola li passa tot sovint que l'escola
d'alguna manera té grans responsabilitats socials, moltes responsabilitats socials. La responsabilitat social en relació a famílies vulnerables, alumnat vulnerable, la responsabilitat social d'altres aspectes de seguretat i de salut, com pot ser el trànsit, com pot ser la prevenció de la sida, és a dir, l'escola, com que és un focus educatiu social, en aquí carreguen moltes coses. I una cosa és assumir la responsabilitat com a model educatiu per traslladar a la ciutadania, què és el que toca en aquell moment, i l'altra és angoixar-se perquè fora estan passant unes coses i a dins doncs semblem tontos, no? Per dir d'alguna manera. No, no semblem tontos, estem fent el que toca dins l'espai escolar, no? I, aquí, i això és el que hem de seguir fent. El tema del rentat de mans, el tema de, evidentment, el rentat de mans és molt recomanable, molt important, i en la dinàmica de l'aula ens pot semblar una disrupció contínua, ara haver de rentar les mans perquè aquell nen s'ha mocat, ara haver de rentar les mans. És una mesura disruptiva educativa, molt educativa. Segurament els nostres nens i nenes i nois i noies, d'aquí a un parell de mesos, tindran un comportament més eficient en relació al rentat de mans del que han tingut durant l'estiu, perquè no hi ha hagut el mestre que ha pogut treballar en això. Això n'estem absolutament segurs. Igual amb el tema de les mascaretes casolanes, les mascaretes higièniques casolanes, absolutament també recomanables, però s'han de rentar cada dia. Som coneixedors que aquest hàbit potser encara no ha quallat prou a la societat. Per tant, des de l'escola podem treballar la importància de que aquesta mascareta no me la puc posar 3 dies seguits. Si la porto a l'escola i la porto tot el dia, la utilitzo durant tot el dia, aquesta mascareta, igual que les calcetes i els calçotets, també s'ha de posar a la rentadora. I l'endemà me'n poso una de nova. Val? Per tant, aquí també és important aquest treball en relació al tema de la mascareta, del rentat de mans, de la temperatura. Molt recomanable, evidentment. L'ideal absolut seria poder-ho fer abans, que treballar amb les famílies el tema de la temperatura i que absolutament tinguéssim la certesa de que ja s'ha pres la temperatura. Per poder-ho assegurar, també seria ideal que abans d'entrar a l'escola, l'escola pogués arbitrar una mesura que tothom, no? Hem vist aquests escàners, hem vist a la Xina, no? Com aquestes portes que els nens passen, que... A veure, amb el volum d'alumnat que tenim en els centres educatius, sabem que això a l'entrada resulta complicat i ens pot ser contraproduent pel fet de que pot provocar aglomeracions. I com ha dit la doctora, evitar absolutament les aglomeracions, no? Però sí que seria molt pedagògic, també, i també molt recomanable, que a l'aula, igual que passem llista, igual que ens saludem, ens diem bon dia, com ha anat, doncs també anem a mirar la temperatura. Per acostumar a la mainada també a treballar aquesta pròpia excepció, és a dir, aquesta consciència del seu estat de salut. Això és molt important, també. I no és important només ara perquè estiguem en pandèmia. És que és important per sempre més, no? El tema de la higiene personal és una qüestió que a les escoles és un tema de primer ordre i en moltes circumstàncies i en molts nuclis amb especial vulnerabilitat, aquest tema és un treball importantíssim que fan les escoles, no? En aquest moment afegiríem lo de la temperatura. Per tant, a la llarga, o sigui, durant aquestes primeres setmanes, s'hauria d'estudiar en els centres i treballar com farem això de la temperatura, no només des de la perspectiva de protecció, sinó des de la perspectiva educativa, no? Com incorporar-ho amb aquesta idea que hi ha de la competència, etc. No? També has comentat el tema de l'escolarització compartida, molt important perquè és un recurs educatiu el tema de poder fer compartides tant a primària com a secundària i en molts casos i en moltes circumstàncies de l'alumnat. Aquí tenim els projectes singulars d'alumnat que van a les empreses, aquí tenim moltes circumstàncies en la qual l'escola no és l'únic nucli, no és l'únic espai de treball educatiu de l'alumnat. I aquí és molt important que tinguem en compte que, com comentaves tu, si la situació epidemiològica recomana la interrupció momentània d'aquesta compartida i de triar en quin espai preferent s'ubicarà l'alumne, això és absolutament reversible. És a dir, la voluntat del departament és, perquè sabem el valor que té aquesta compartida, és de mantenir-les. Per tant, no hi haurà cap possibilitat, i vull recalcar, perquè això és el que hem de treballar també amb les famílies, hem de tenir-ne consciència,
El que no passarà és que, com que hi ha hagut una interrupció d'aquella compartida, es perd aquella plaça o es perd aquella possibilitat de treballar d'aquesta manera. Això no passarà. Per part meva, res més. Només aquestes dues preguntes que et comentava de la ventilació i de la immunitat a llarg termini. Sí, doncs mira, començo pel tema de la immunitat. Aquest és un tema que especialment tindrà rellevància pel que fa al protocol de gestió de casos i, de fet, és en el marc en el que s'està acabant de definir quin serà el paper d'aquesta immunitat, sempre i quan sigui documentada, és a dir, infants que en els darrers 6 mesos han tingut aquesta PCR confirmada de positiu per coronavirus, que, evidentment, tindrà una implicació, per exemple, a l'hora de fer quarantena. Però, sobretot, aquesta immunitat no tindrà una repercussió en el dia a dia del centre, com molt bé deies, sinó només en aquells casos, no?, en què hi hagi un cas positiu confirmat i s'hagin de prendre una sèrie de mesures. Però, com us deia abans, tots aquests aspectes més concrets i vinculats a la gestió de casos es treballaran amb molt detall en aquestes sessions d'aquesta setmana adreçades a direccions, inspeccions, etc., a cada territori. Per tant, sí que tindrà una implicació, però la tindrà en relació a la gestió d'un cas positiu. I pel que fa a la ventilació, la resposta senzilla i penso que més clarificadora és que, malgrat sí que hi ha aquesta demostració de que la recirculació d'aire en espais tancats podria contribuir, no?, a l'expansió del virus, justament a tot el que hem anat repetint de la importància de la ventilació, que ara hi tornarem a entrar, en aquestes mesures per espais, doncs el recanvi d'aire és el que realment serà protector i, per tant, animem, sempre que sigui possible, fer les classes amb les finestres de les aules obertes, perquè és el recanvi d'aire el que realment serà protector. Julià, no sé si tenies alguna pregunta recollida. Sí, han arribat bastantes preguntes, però realment m'ha costat trobar-ne alguna que no hagis explicat ja, perquè és veritat, ha estat una explicació molt, molt exhaustiva, però agafo dues relacionades justament amb, bueno, amb un dels temes estrella, no?, de les mascaretes. Hi ha la preocupació o la incertesa sobre que si s'ha d'utilitzar la mascareta a l'hora del pati. A l'hora de l'esbarjo, perquè has comentat que quan no es pot mantenir la distància d'un metre i mig, doncs s'hauria d'utilitzar, s'entén que si els infants estan jugant, doncs no mantindran aquesta distància, però d'altra banda no deixa de ser que estiguin moltes vegades fent activitats físiques i la recomanació general és que quan es fa activitat física no es porta la mascareta. Per tant, com quedaria aquest tema? Seria un. I l'altre és, en l'entrada, respecte als nens, no han de portar la mascareta, diguem-ne, fins als 6 anys, a partir de a la primària l'han de portar, si hi ha casos el territori així ho requereix, si no, no l'haurien de portar, però han d'entrar amb la mascareta dintre del centre i quan se l'han de treure? És a dir, se la poden treure només entrar o han d'esperar estar a la classe? Serien, si pots contar, aquestes dues qüestions? Perfecte, són dues qüestions molt rellevants i que crec que està bé incidir-hi més. Pel que fa a la mascareta al pati, cal dir que en aquells, ja ho hem dit, a partir de secundària, en aquells cursos en els quals la mascareta és obligatòria, també serà obligatòria a l'espai exterior, de la mateixa manera que ho és, no?, a la resta de la comunitat. Per tant, tant per infants a partir de secundària, infants i joves, com per la resta del personal dels centres, la mascareta és obligatòria en tot moment en el dia a dia del centre. I en aquest col·lectiu d'infants de 6 a 12 anys, que dèiem que mentre estan en l'àmbit, els infants de primària, mentre estan en l'àmbit del grup de convivència estable, com que es procurarà que es mantingui aquesta estanqueïtat que comentàvem i que també a les hores de pati, no?, parlàvem de la possibilitat de fer torns o si no, almenys mantenir una bona distància de seguretat entre grups, en aquest cas, els infants no serà necessari que la portin, a no ser que s'hagi indicat, com dèiem abans, per un empitjorament
de l'escenari epidemiològic. Per tant, de la mateixa manera que aquests infants podran prescindir de la mascareta a dintre de l'aula, doncs, òbviament, el pati també, perquè encara és un espai més segur. Per tant, si es manté aquest encapsulament del grup, poden prescindir de la mascareta, no la persona docent que els acompanyi, que en aquest cas sí que n'haurà de fer ús al llarg de tota la jornada. I molt rellevant també la segona pregunta, els infants en comunitat han de portar mascareta a partir de 6 anys, quan surten al carrer, quan surten a fer qualsevol activitat, per tant, arribaran a l'escola i el moment de treure's la mascareta serà un cop ja estiguin dins de la seva aula amb els membres del seu grup de convivència estable. Per tant, aquesta mascareta amb la qual arribaran al centre educatiu no se la podran treure fins que ja hagin accedit a la seva aula. Aquest serà el moment en què els infants de primària podran retirar-se la mascareta. Una pregunta en relació a això que ara has parlat, has acabat la frase, retirar-se la mascareta. Penso que aquest punt també és important per com els educadors, és a dir, el personal de suport educatiu, els docents, la direcció que té pot fer aquesta feina d'intentar doncs, fer pedagogia en tota la comunitat. Anem al pati, esmorzem, l'entrepà, passarà que algú es baixarà la mascareta, se la deixarà aquí mentre es menja l'entrepà. Ara estic pensant també en els adolescents. Quin seria el procediment, per exemple, per l'hora d'esmorzar, d'en retirar la mascareta per fer-ho? Clar. Hem d'anar treballant amb els alumnes. Sí, ja contem que tothom surt al pati amb les mans netes i, a més, seria idoni que sortissin al pati aquells infants que surtin amb mascareta amb aquell sobre o amb aquella bossa de paper que hem comentat. De manera que en el moment en què es retirin la mascareta, que això ja ho posava a les diapositives, però que s'hi pot anar incidint, s'ha de fer des de la part de darrere, evitant tocar tota aquella part que entra en contacte amb els fluids respiratoris, diguem-ne, aleshores treure-la, plegar-la i guardar-la dins del seu sobre per tornar-la a col·locar un cop hagin acabat de menjar. Per tant, és un procediment que cal fer-lo amb les mans netes, i que, a més, cal guardar la mascareta de la manera adequada doncs per evitar això que dèiem, de que pugui contaminar-se usos aquí a la barbeta, al front, al colze, al canell, no són usos adequats i podrien augmentar aquest risc de transmissió. Molt bé, gràcies. A vosaltres. Per parlar de res més, podem seguir, Julià. Sí, si et sembla bé, Laia, passem a la segona part de la presentació. Doncs, si us sembla, com que ara pensava el tercer bloc és molt curtet, farem segon i ja el tercer i així deixarem un altre torn de preguntes i intervencions per part vostra ja al final, quan haguem acabat la sessió. La torno a compartir allà on l'hem deixat. Val. Doncs ara, com dèiem, entrem en aquell bloc de les mesures que afecten més a l'espai. I començarem parlant, ja hi hem anat entrant i veureu que hi ha conceptes que es repeteixen i es repeteixen. Està fet amb tota la intenció del món, perquè hem intentat incidir més en aquells aspectes que sabem que són claus. I comencem per aquest, que ja l'hem comentat ara també, però l'aspecte de la ventilació. La ventilació, el mínim dels mínims, serien 10 minuts 3 vegades al dia. Però tot el que pugi d'aquí, evidentment, és més protector. Per tant, el que dèiem fa un moment, si podem fer la classe a l'aire lliure, és ideal. Si podem fer la classe amb les finestres obertes, molt millor. Per tant, intentar que hi hagi el màxim recanvi d'aire al llarg del dia a les aules. Pel que fa a la neteja i desinfecció, només aquest breu apunt, que ja és conegut, però que no està mai de més repassar-ho, la diferència, són dues accions complementàries, amb dues absolutament necessàries. La neteja consisteix en retirar aquella brutícia que es veu, i la desinfecció, en aquest cas, seria el procediment d'eliminar els microorganismes, però són accions que totes dues requereixen anar plegades i que primer, a més, s'ha de fer en un ordre, primer treure allò que es veu i després desinfectar. Perquè aquestes dues mesures siguin efectives,
Evidentment, el primer que cal tenir molt net i desinfectat són aquells instruments amb els quals procedim a dur-les a terme, que serien baietes, fragones, etc., guants, tot aquest material és el primer que ha d'estar molt net i molt desinfectat perquè serà el que farem servir per netejar els centres. Evidentment, si mentre netegem podem ventilar, doncs estem fent la neteja de l'espai pel que fa a les superfícies i també pel que fa a l'aire simultàniament. Els centres, tal com especifica el pla d'actuació, han de disposar del pla de neteja i desinfecció i ventilació adaptat, no, al propi centre i, evidentment, doncs aquest pla ha d'incloure les freqüències, ha d'incloure el tipus de productes i el resum és que alguns espais que potser fins ara doncs, se'n feia una neteja, per exemple, amb una periodicitat diària, ara hauran de requerir que aquesta neteja i desinfecció es faci més d'un cop al dia. El pla que nosaltres posem d'exemple en aquest pla d'actuació, doncs el tenim aquí una mica desgranat, no per entrar-hi en profunditat, simplement perquè veieu una mica com està estructurat pels diferents espais. Tenim unes columnes que ens marquen la freqüència de neteja i podeu observar que tot sovint la columna de més d'una vegada al dia doncs és la columna marcada per a cada tipus d'espai, de superfície o de material i sempre amb la ventilació posada a l'encapçalament. Aquí tenim l'espai de menjador o utilitzat com a menjador, en el que també veiem que hi ha, en aquest cas, que és una situació particular, doncs les superfícies i la resta de material es netegen abans i després de l'àpat. I aquí, per exemple, a la zona de lavabos, doncs són zones que caldrà intensificar, després veurem amb quina freqüència, la neteja i la desinfecció. Per últim, les zones de descans, per exemple, les zones de descans de les escoles bressol, doncs també veure quina serà aquesta freqüència de neteja. La neteja en general, en termes globals, es fa amb aigua i sabó i la desinfecció doncs, requereix d'uns productes que estiguin homologats per tenir aquest poder desinfectant. El principal, un dels productes principals és el lleixiu, amb aquesta concentració que teniu en pantalla. Recordar la importància de que el lleixiu, a part d'utilitzar-se amb la dilució correcta, es faci a temperatura ambient. A vegades hi ha una mica la creença que el fet de posar-lo en aigua calenta pot ajudar en aquest procés de desinfecció, no és així, a més pot emanar vapors que poden ser tòxics, per tant, a temperatura ambient. I l'altre gran desinfectant és l'alcohol, que habitualment s'utilitza a una concentració aproximada del 70%. Tant en els webs de salut com en el del Ministeri hi ha els llistats de productes viricides que estan autoritzats, productes d'ús comú i també productes d'ús més professional i també les pautes de neteja i desinfecció de locals i espais exteriors de concurrència humana. Com sempre, estem en un ambient en el qual hi pot haver infants i, per tant, cal tenir molta cura de no deixar productes de neteja a l'abast. Això no canvia de les pautes habituals. També recordar la no conveniència de fer barreges en productes, que a vegades també hi ha com una mica de tendència doncs, a barrejar lleixius amb desincrustants, etc. No fer barreges per la perillositat d'aquestes reaccions químiques. Cal respectar sempre la dosificació i seguir, bàsicament, les indicacions del fabricant que venen en els envasos. Quan fem pulveritzacions, per exemple, en productes desinfectants, doncs hem de tenir molta cura quan tenim persones a prop i fer-ho amb molta ventilació. Pel que fa a espais interiors i exteriors del centre, tornem amb el que ja hem comentat prèviament, tot el que es pugui fer a l'aire lliure, tornem a abocar aquella imatge del risc de transmissió, aquella part rosada que sempre se situava més en la columna de l'aire lliure, doncs tot allò que puguem fer fora, sempre evidentment mantenint l'estanquitat dels grups, doncs perfecte perquè ens permetrà reduir moltíssim el risc de transmissió. A les aules, sabem que és l'espai en el que es desenvolupa aquest grup de convivència estable, per tant aquí
la distància d'un metre i mig que comentàvem, doncs, pot ser menor. Sí que en aquelles activitats que ho permetin, s'ha vist que el fet de que els caps, les cares de l'alumnat estiguin col·locades en el mateix sentit, podria tenir una contribució també a disminuir aquesta transmissió. Si recordeu aquell esquema d'abans de les gotetes, no?, que viatgen en una direcció, doncs evidentment, si el que troben davant no és la cara, sinó, diguem-ne, el clatell de la persona que està asseguda una mica més per davant, doncs el risc seria menor. Per tant, si pedagògicament aquella activitat ho permet, doncs es podria valorar també orientar els alumnes asseguts en el mateix sentit i, de nou, insistim en el tema de la ventilació. Pel que fa a la neteja i desinfecció de superfícies, doncs sobretot, la insistència en aquelles superfícies que es toquen més vegades al llarg del dia, com puguin ser els poms de les portes, els interruptors, les branes, etc. Aquestes són aquelles sobre les quals s'ha d'incidir més. I un altre aspecte importantíssim per poder garantir i possibilitar la mesura que hem comentat del rentat de mans és la disposició de sabó en les zones de rentat de mans i també de tovalloles d'un sol ús i paperera o de dispensadors de gel en llocs estratègics, com pugui ser doncs, l'entrada al menjador o l'entrada a una aula, a la pròpia entrada de l'escola, a la porta d'accés al pati, etc. Allà on puguem col·locar aquests dispensadors que facilitin poder procedir al rentat de mans amb agilitat, doncs serà completament adequat fer-ho. Pel que fa als lavabos, que és un espai amb el qual s'ha de tenir especial cura, recomanem que aquesta neteja i desinfecció de superfícies almenys es dugui a terme un parell de vegades al dia. La recomanació seria que es pogués fer tres. Les tovalloles d'un sol ús que es faran servir per l'aixugat de mans doncs es poden tirar en un cubell, que idealment, si pogués ser en pedal i en bossa per no haver de tocar-lo, doncs ideal. I també, com qualsevol altre espai, caldrà procedir a la ventilació. Aquí a baix teniu un petit apunt, que a vegades cal recordar als infants, una mica l'ordre, quan acaben de fer servir l'inodor, que l'ordre correcte consistiria primer baixar la tapa per evitar que quan estirem la cadena puguin sortir partícules, puguin sortir microgotetes que es desprenguin a l'ambient. Primer baixar la tapa, després estirar la cadena i, per últim, rentar-se les mans. A vegades és convenient posar un petit rètol que recordi aquest ordre a l'hora de quan acabem de fer servir l'inodor. Pel que fa a espais exteriors, no hi ha diferència. Totes aquelles superfícies que siguin d'ús comú s'han de netejar i desinfectar amb freqüència. I aquells centres que disposin de fonts d'aigua, doncs cal que els infants o els adults que les facin servir es rentin les mans abans i després de tocar l'aixeta. I, sobretot per aquells infants més petits que puguin tenir menys habilitat, si beuen directament de la font, potser és més recomanable que utilitzin un got o una cantimplora pròpia per evitar que acostessin massa la boca al punt de sortida de l'aigua. Aquí també pot ser un espai interessant per col·locar-hi un petit recordatori d'aquestes accions a tenir en compte. Del pati ja n'hem començat a parlar. Serà un espai molt protagonista, esperem, durant aquest curs. L'educació física, que ja és una activitat que habitualment s'hi desenvolupa, però aquest any ens agradaria que pràcticament es fes de forma exclusiva a l'espai exterior. I recordar que els alumnes s'hauran de rentar les mans abans i després d'accedir-hi. Pel que fa a equipaments i materials. Doncs bé, materials, aquí tornem una mica, pel que fa a llençols, llars d'infants, cal que tot el que és roba de llar, entre cometes, que en aquest cas es farà servir en els centres, es porti neta cada setmana. El rentat recomanat és a elevada temperatura, més de 60 graus, i aquella roba que pugui quedar en el centre perquè es vagi fent servir al llarg de la setmana, doncs caldrà desar-la de manera que no entri en contacte amb la roba d'altres infants. Sí que es podria donar el fet que si l'escenari empitjora, doncs pel que fa, per exemple, tovallons i pitets, es poguessin recomanar d'un sol ús.
Aquest quadre una mica recull una proposta, perquè els desinfectants són equivalents, ja ho hem dit, i es podria fer servir qualsevol, però és una proposta per procedir a la neteja i desinfecció de materials que podem trobar en els centres educatius. Hem optat per posar l'alcohol, per exemple, com a desinfectant en aquells materials que poden tenir, per exemple, contacte amb la cara, o bé que són materials delicats i que considerem que seria millor opció fer servir un desinfectant que no sigui abrasiu. Per tant, és una proposta, però pot servir una mica d'orientació. Veieu que hi ha inclòs material més de tipus esportiu, material electrònic i també joguines de plàstic dur, que, per exemple, no, hem posat aquí entre parèntesis el fet de que sovint en alguns centres s'opta per rentar-les al rentaplats, que sabem que pot adquirir la temperatura que necessitem perquè la neteja sigui adequada. Seguint amb el tema dels jocs i les joguines, doncs una mica la recomanació que fem des de Salut és no utilitzar aquells jocs i joguines que siguin de difícil neteja i desinfecció. Aquí en el llistat teniu posat els jocs de cartes, per exemple, no? Que pel fet de ser de cartró, doncs ja hem vist que el virus en el cartró hi pot viure fins a 24 hores, però a més es toquen molt amb les mans, passen de mà en mà i es col·loquen sovint a prop de la boca. Ara bé, també ens consta que, per exemple, les residències de gent gran, els jocs de cartes, que són un habitual, el que s'ha fet, la solució que s'ha trobat, és plastificar-los i així doncs, és molt més fàcil poder-ne fer aquesta neteja i desinfecció posterior. Per tant, seria una opció també, considerem, aplicable a les escoles. Sempre que es pugui, el material només s'hauria de compartir dintre del grup de convivència estable i si hi ha un canvi de grup, doncs entre grup i grup s'hauria de procedir a la seva neteja i desinfecció. Pel que fa al material exclusiu, doncs 3/4 del mateix. Sempre que sigui possible, dintre del grup estable, quan hi hagi canvi de grup, doncs neteja i desinfecció. Les classes de música mereixen també un petit comentari a part, com qualsevol activitat, rentat de mans abans i després. Idealment, els instruments haurien de ser d'ús exclusiu, però especialment en els instruments de vent, si això no és possible, almenys l'infant ha de tenir embocadura pròpia, el que en castellà seria la boquilla, i fer-ne una neteja i desinfecció molt acurada entre usos. Hem vist abans per aquells esquemes, aquells quadres de risc de transmissió, que el cantar és una d'aquelles activitats que pot fer que les gotetes es propaguin a més distància. Per tant, aquí, en un espai en el qual es canti, encara adquirirà més rellevància el fet de ventilar molt adequadament i insistiríem en aquesta possibilitat ideal de mantenir les finestres obertes. Pel que fa a vestuaris i dutxes, podran ser utilitzades pel grup de convivència estable sempre i quan siguin espais en els quals es pugui garantir una adequada ventilació i sempre s'haurà de procedir, evidentment, a la neteja i desinfecció si hi ha un canvi de grup. I les activitats aquàtiques, doncs recordar que l'aigua no és un transmissor del virus i que, per tant, el risc segueix sent la distància en una activitat que, a més, es fa sense mascareta. Per tant, molt important l'aforament, les distàncies entre infants, el fet de poder fer torns i també el rentat de mans abans i després d'aquesta activitat. I ara anem a fer alguns apunts del menjador escolar. De la mateixa manera que comentàvem amb l'aigua, no hi ha evidència que el virus es pugui transmetre a través dels aliments. Tot i així, les normes de seguretat alimentària habituals són absolutament vigents amb aquesta època de pandèmia. El rentat de mans, com a mesura molt important. En aquest cas, cal afegir-hi la distància de seguretat entre el personal que estigui a la cuina, que aquesta sí que és una novetat respecte a les mesures prèvies. L'etiqueta respiratòria ja hi era, el que comentàvem de tossir o estornudar en un mocador d'un sol ús o bé a la cara interna del colze, si no en disposem, també ja estava en vigor. I, evidentment, tenir totes les precaucions de neteja i desinfecció per evitar
que instruments que han manipulat un aliment després en puguin tocar un altre i es produís una contaminació creuada. En aquest cas, aquí no només estaríem evitant contaminació per Covid, sinó també intoxicacions alimentàries. Per tant, quan estem procedint a la preparació del menjar, és molt important extremar les mesures d'higiene, tant de les mans del personal que fa aquesta feina, com de les superfícies i els estris que entren directament en contacte amb els aliments, i fer especial menció d'aquesta recomanació de fer neteja i desinfecció de les fruites i verdures. Aquí tenim un petit esquema, no ens entretindrem perquè aquesta informació quedarà tota a disposició de totes aquelles persones que la necessitin, però recordar que fent servir aquestes senzilles dilucions fetes aquí amb la cullereta de postres, amb aigua i lleixiu, i mantenint els vegetals 5 minuts en aquestes solucions, són suficients per fer-ne una bona desinfecció. Després, evidentment, caldrà que els esbandim bé abans de procedir a emplatar-los o el que convingui. Pel que fa al personal de cuina, doncs hi ha un requisit que és comú, que és el de no assistir a la feina i avisar si hi ha qualsevol signe de malaltia, i la resta de mesures doncs són força comunes amb les habituals, els cabells recollits, roba neta, les ungles, etc. Fer incís en els objectes personals que poden ser vehicle de virus, amb allò que hem vist dels materials, el mòbil, per exemple, o les ulleres, si es toquen les ulleres. Per tant, els que puguem deixar fora, els deixem a fora, i els que haguem de fer servir, doncs almenys tenir la precaució de que si els toquem o manipulem mentre estem amb l'elaboració del menjar, rentar-nos les mans, i en aquest cas la mascareta serà obligatòria com a la resta de l'àmbit comunitari. Pel que fa al càtering, aquells centres que tinguin càtering, doncs recordar que el moment en què arriba el càtering pot ser un moment que pot tenir més risc i que per reduir-lo doncs hem d'intentar evitar el contacte directe, mantenir totes les mesures, la distància, i especialment a tots aquells productes que puguin arribar embalats, doncs procedir al seu desembalatge en un espai reservat per això i després fer una bona higiene tant de les superfícies com de les mans que hagin procedit a aquesta operació. Pel que fa al servei de menjador, doncs tenim algunes novetats que no ens agraden gens des del punt de vista pedagògic, però que la pandèmia ens obliga a que aquest curs siguin així. Les entrades i sortides del menjador són claus, pel que hem comentat abans. Cal recordar que en l'àmbit del menjador també s'ha de mantenir l'estanqueïtat dels grups, perquè i que hi hagi distància entre els diferents grups, per tal de que si es dona un cas positiu no ens obligui a fer quarantenes d'infants que no siguin del grup de convivència estable, el rentat de mans, i el menjar no podrà ser compartit, no hi podrà haver safates, per exemple, d'amanida al centre de la taula, els plats hauran de ser individuals, i tampoc altres elements que habitualment doncs, es podien compartir, com la cistella del pa o les setrilleres. L'únic objecte que es podrà compartir a taula serà la gerra d'aigua, que servirà o bé una persona monitora o bé un alumne que es designi com a responsable i que sigui el mateix durant tot l'àpat. En general, els alumnes no participaran en servir el menjar ni tampoc en les activitats de cuina mentre estiguem amb la pandèmia. Si s'habiliten altres espais de menjador, amb l'objectiu, entenem, d'esponjar i d'intentar maximitzar aquesta distància entre infants, doncs caldrà garantir les condicions de seguretat alimentària si traslladem aquests aliments i, per tant, els 65 graus com a mínim en el tema del menjar calent i els 8 graus en el tema del menjar fred. Evidentment, aquests espais que puguin ser habilitats han d'haver estat ventilats, netejats i desinfectats i fent un especial incís en la neteja i desinfecció de les taules abans i després de cada àpat. Les cantines, on es puguin dur a terme dinars de carmanyola, per exemple, doncs recordar que igualment no es podrà compartir ni menjar ni estris i que si es fa ús, sigui de nevera o de microones, caldrà fer-ho amb les mans molt netes i, evidentment, procedir
Més d'una vegada al dia a la neteja i desinfecció d'aquests estris, de la nevera i del microones, si hi ha molta concurrència. I si hi ha sortides o hi ha excursions, doncs una mica el mateix que hem comentat, de no compartir el menjar, es pot optar per menjar a terra, amb rotllana, intentant tenir una certa distància entre alumnes i garantir el rentat de mans, si és necessari perquè no hi ha un rentamans, una aixeta a disposició, doncs amb gel hidroalcohòlic. I ja anem al darrer bloc, que és un bloc molt curtet, amb algunes consideracions respecte als diferents grups professionals. Comentar que aquestes totes les mesures comentades fins ara, així com la gestió de casos, es fan extensives, evidentment, a tots els professionals dels centres educatius. L'ús de la mascareta, recordem, que ha canviat respecte al pla inicial i, per tant, ara és obligatori a dintre el centre. I tornar a fer incís, la Iolanda ja ho apuntava, però espais, per exemple, com la sala de professors, en el qual poden haver-hi simultàniament persones de diferents grups de convivència estable, doncs caldrà ser molt, molt, molt curós amb les mesures, tant de ventilació com de rentat de mans, com de distància, com de mascareta. Pel que fa al professorat i al personal d'atenció educativa, evidentment caldrà acompanyar tot aquell personal que sigui de risc i també aquell personal que durant tota la situació de pandèmia i la situació prèvia de confinament doncs puguin haver tant patit la malaltia o familiars seus o hagin passat un dol. En el tema de la formació, doncs, avui inaugurem, per tant, ja hi estem posats i posades i, evidentment, doncs, és desitjable que totes les persones integrants tant del professorat com el del personal d'atenció educativa siguin coneixedores dels plans de centre davant la Covid. I, evidentment, almenys des de la pediatria sempre confiem enormement en el vostre criteri, però venim d'un període sense escolaritat molt prolongat i estem enormement preocupats i preocupades per la possibilitat que situacions de vulnerabilitat es puguin haver agreujat durant aquest període i, evidentment, doncs, un dels espais on pot haver-hi detecció d'aquestes situacions serà en els centres educatius. Pel que fa a personal administratiu i subaltern, doncs, exactament els tres primers punts els mateixos que comentàvem i, a més, juntament amb riscos, amb els serveis de riscos laborals, caldrà veure si alguns dels llocs de treball requereixen alguna mesura específica associada. I amb tot això, doncs, bueno, ja intuïm que tenim per davant un repte, pensem que col·lectiu, un engranatge en el qual tota la comunitat educativa, inclosos infants, joves, també famílies, haurà de posar el seu gra de sorra. Per la part de salut, només dir-vos que hi serem, que us acompanyarem i que ens tindreu a disposició per tot allò que pugueu necessitar. I aquí acabaria l'exposició. Ara dono pas al Julià i a la Iolanda per si volen fer alguna intervenció. Sí. Julià, si et sembla? Sí. Tu mateixa comences? Sí. Molt bé. Diversos punts una altra vegada per poder aprofundir i per poder treballar. Des de la perspectiva més pedagògica i organitzativa, no? El tema de la neteja i la desinfecció, que has explicat molt ben explicat i, per tant, ha quedat molt clar en aquest sentit les mesures i com s'ha de fer, jo volia posar l'accent en la importància de corresponsabilitzar a l'alumnat i els docents també corresponsabilitzar-nos, és a dir, tot el personal del centre, corresponsabilitzar-nos amb aquests temes de neteja. Ja no diria de desinfecció, o també, no sé, aclareix molt tu, Laia, però vull dir que el tema de que tradicionalment en els centres la tasca del personal de neteja doncs, era mantenir doncs, al final del dia doncs, fer totes les tasques de neteja perquè l'endemà doncs, tot estigués en ordre i de la manera higiènicament que tocava. No?
Sí que és veritat que els centres ja porten molt temps treballant amb aquesta idea més d'autogestió dels alumnes també perquè els alumnes col·laborin. I per tant, els centres et trobes a moltes escoles i instituts que tenen una escombra, una pala a l'aula, perquè si entrem del pati i deixem allà molta sorra, doncs no treballarem sense que allò estigui escombrat, per tant, tots ens corresponsabilitzem de que l'espai estigui net i endreçat, perquè això també ajuda a l'ordre mental, ajuda a treballar millor i, evidentment, doncs és pedagogia, no? Ajudar les persones a treballar en entorns i estar en entorns nets i endreçats. Clar, en aquest moment ens tocarà posar més l'accent en això. És evident que les empreses de neteja hauran de fer una adaptació i els centres en aquí per poder fer el pla de neteja de manera sostenible i sostinguda durant l'any, doncs aquí s'haurà de reorganitzar la neteja, però és evident que la participació de l'alumnat i els docents és inqüestionable, en el sentit de que no podem tenir una persona de neteja quan hem acabat de fer servir els ordinadors, per exemple, i ens anem en un altre espai i aquells ordinadors els deixem allà. Aquí, doncs, l'alumnat haurà de tenir coneixement de quina forma s'ha de procedir aquesta neteja i desinfecció i amb quins productes, i per tant fer-ho d'una manera que també sigui segura per l'alumnat, que sigui segura. I aquí també necessitarem, doncs això, doncs que estigui molt ben escrit, que estigui molt ben pautat i que, de fet, ens ho has explicat molt bé i estava molt detallat en aquí quin tipus de producte i de quina manera. Era si podies, d'alguna manera, en relació al suport i la corresponsabilització que demanem a la comunitat educativa, és a dir, als docents i a l'alumnat en aquest manteniment de l'aula, no? Si podies afegir-hi algun matís en relació als productes, etc. Després hi havia un tema que m'ha agradat molt que has dit, no? Que si pedagògicament ho permet, i aquí m'agrada molt perquè durant la pandèmia, ja ho hem analitzat més d'una vegada, la seguretat sanitària ha passat absolutament per sobre de la seguretat educativa, no? I això també ho comentaves tu, no? Aquest període tan perllongat, aquesta obertura de juny tan tímida i tan, d'alguna manera, tan marcada per aquestes mesures de seguretat, no? Que d'alguna manera des de la comunitat educativa es vivien com si fossin draconianes, no? Com puc fer jo educació, si estic a distància, com puc fer? Ara ja ho hem anat incorporant i ja hem vist que la distància física no necessàriament vol dir distància social, no? Hem anat incorporant d'alguna manera doncs, aquestes pautes de comportament que, bueno, tampoc no han portat a que no puguem tenir vida i contacte emocional amb les persones que tenim a prop, no? Llavors, quan comentaves això de que si és possible que estiguin tots els nens i nenes, nois i noies, mirant cap al mateix, en la mateixa direcció, perquè llavors les gotetes, doncs és evident que aquí hi ha menys risc que si els tenim asseguts en grups cooperatius, no? Esclar, el tema dels grups cooperatius, el tema del treball en equip, ha estat una conquesta pedagògica que en molts centres determina absolutament la vida quotidiana, la vida didàctica de les aules. Per tant, aquí jo volia doncs, posar l'accent en que no s'ha de renunciar a aquests valors pedagògics i que realment són l'eix, en molts casos, del projecte educatiu del centre per al tema de la mesura aquesta és a dir, no ens posarem ara a fer classes, diguéssim, magistrals només, i molt transmissives i unidireccionals perquè estiguem allà quietets i mirant tots cap a la mateixa banda. Entenc que això no és el que deies, perquè a més ho has dit molt bé, has dit, sí, pedagògicament aquella activitat permet que l'alumnat mirin tots cap allà mateix durant una estona, perfecte, no? Llavors jo volia modular una miqueta aquesta idea, no? Em sorgia també el dubte dels esports d'equip. Els esports d'equip també tenen un valor pedagògic claríssim. I potser t'hi podries entretenir una miqueta més, no? Perquè el bàsquet, rugby, per exemple, o sigui, hi ha esports que són de molt contacte, que són d'equip. Entenc que només es podran fer en el grup estable. En el grup estable, en el grup estanc, no? Llavors, no sé si vols fer algunes consideracions més en relació a això, més que res perquè els docents que ens estan veient segurament en aquest moment pensen, ostres, si he de programar l'educació física, si ho faré fora, farem d'aquesta manera, però hi ha molts esports d'equip que realment hi són a la programació perquè són molt bons com a eina pedagògica per treballar valors, per treballar
Per tant, aquí, si poguessis fer alguna consideració. Després, el tema del menjador, que és un tema que també, és clar, és un tema delicat, el tema del menjador, perquè és un espai també de molta convivència, és un espai com més informal, és a dir, d'alguna manera en els centres estàvem acostumats a que era un espai més informal, que hi havia molt de moviment d'alumnat amunt i avall, això que dèiem de les gerres de l'aigua, etcètera, etcètera. Jo aquí vull destacar, i també si em vols complementar, no?, una mica, la idea de que aquest alumne del grup estable, que és el responsable, i ell, només ell o ella toca la gerra, no hi ha cap problema perquè aquest nen o nena toqui la gerra i els hi posi aigua als companys. El que no pot passar és que la gerra ara la toqui una, ara la toqui l'altra, ara la toqui l'altra, quan estem menjant, això s'entén. Per tant, aquesta gerra només la tocarà un. I intentarem que sigui l'alumne més competent a nivell de mesures d'higiene. També això intentarem fer-ho de manera que aquell nen o aquella nena doncs, ho faci amb les màximes garanties. Hi ha d'haver-hi el monitoratge, evidentment, però tots sabem que no és possible potser posar una monitora o un monitor per cada grup estable, perquè això seria... Bueno. Per tant, el monitoratge ha de mantenir una certa distància sempre que sigui possible, entenc, ha de portar la mascareta. Quan intervé en un grup estable, després de fer-ho, si va cap a un altre grup, s'ha de rentar les mans entremig. Una mica aquests detalls també per treballar-ho amb l'alumnat. És a dir, jo entenc que les empreses de menjador ja tindran aquestes mesures incorporades, però de cares a fer pedagogia amb l'alumnat, doncs una miqueta volia posar l'accent en això. I res més d'aquest bloc. Val, doncs mira, gairebé totes les preguntes que em planteges tenen un punt de confluència, que és una altra mesura, que és el rentat de mans. Vaig punt per punt. Pel que fa a la neteja i la col·laboració tant d'alumnat com de professorat en la neteja o desinfecció de superfícies en un moment donat, no sé, suposem, no?, que es canviï d'activitat o que es faci l'àpat dins l'aula i es netegin les taules, evidentment, no es farà venir a la persona probablement que s'ocupa de la neteja, doncs perquè estarà enfeinadíssima netejant i desinfectant altres espais. Per tant, aquí sí que necessitem que si, sobretot l'alumnat, el que són infants petits, col·laboren en aquestes tasques, ho facin amb les mesures de precaució oportunes, és a dir, utilitzant productes que no tinguin risc, ja vèiem, no?, la possibilitat d'utilitzar alcohol, que són productes diferents, per exemple, el lleixiu, per tant, serien productes no de risc, això podem desgranar una mica aquesta llista de productes del Ministeri i veure quins serien els aptes, sempre no?, amb aquest material que dèiem de neteja, siguin velletes, siguin draps molt nets, i després procedir sobretot al rentat de mans cada un dels alumnes que pugui haver participat o el professorat que pugui haver participat en aquesta tasca de neteja i o desinfecció. Pel que fa als esports de risc, suposo que ja s'intueix i s'ha anat intuint al llarg de tota la formació que el tema de disminuir el risc és un tema de sumar diferents mesures en diferents graus, no? I que no és un blanc o negre, sinó que tot és una gamma de grisos, no? Diguem-ne així. Per tant, per exemple, a l'hora de programar classes d'activitat física, d'educació física, ja hem dit que l'espai ideal és l'espai exterior i només amb això ja estem reduint el risc. I després, a l'hora d'escollir esports d'equip, doncs evidentment hi haurà menys risc en aquells esports d'equip que impliquen un menor contacte. Anem a suposar doncs, un vòlei que habitualment estan més separats, no?, en el que és la pista, tindrà menor risc que un rugby, que dèiem que hi podia haver més contacte. Tot i així, ja hem vist que depèn de l'espai on ho fem, que si estem a l'espai exterior ja estem reduint, que ho fem dintre el grup estable, que per tant també ja té una consideració totalment diferent, que els alumnes s'hagin rentat les mans perquè quan toquin les diferents pilotes, els diferents esports, doncs no hi hagi contaminació del temps de durada d'aquest esport. És a dir, no és el mateix fer un entrenament petit de 20 minuts que està fent un partit d'una hora i mitja o dues. Per tant, hi haurà molts factors implicats i, evidentment, els esports d'equip
pel que deia la Iolanda, per aquest valor educatiu que tenen, doncs s'hauran de seguir duent a terme, però en cada moment també podem valorar, no?, algunes consideracions que ens ajudin a fer-los, a fer-ne les pràctiques d'una manera més segura. I respecte a aquest tercer punt, aquest punt del menjador, doncs absolutament correcte el que comentaves, eh? Aquest infant, aquest adolescent que pugui ser l'encarregat de taula, no? Tots han de tenir les mans netes, aquest, per dir-ho d'alguna manera, encara més, i si és només ell el que serveix l'aigua, doncs aquella gerra només entra en contacte amb ell o ella i, per tant, no hi ha més problema. I després, molt important també incidir en aquestes mesures per part del monitoratge de l'hora de menjador, que hi ha aquesta possibilitat de que hagin de tenir contacte amb més d'un grup de convivència estable i, per tant, serà essencial tant l'ús de mascareta com el rentat de mans entre grups i, evidentment, insistir per enèsima vegada en la ventilació de l'espai de menjador. No sé, Julià, si hi havia alguna pregunta recollida per aquests blocs finals. Bàsicament, les que estaven arribant i tenia així com una miqueta destacades són les que ja ha avançat la Iolanda i acabes de contestar. Potser sí que hi ha una, si existeix alguna recomanació en relació a què passa amb els grups que també acaben sent estables, però amb activitats extraescolars dins del centre. Uh-huh. És a dir, estem parlant dels grups estables sempre dins de l'horari lectiu, però dins del centre després, a partir d'una certa hora, es fan les extraescolars on es poden barrejar alumnes de diferents grups estables. Sí, totalment, i és una pregunta importantíssima. Aquí, els grups estables, aquests grups de convivència estables de les extraescolars, podem dir que perden la categoria d'estables en un cert sentit i la mantenen en un altre, i m'explico. És a dir, pel que fa a la possibilitat de relaxar algunes mesures, perden la categoria de grup estable perquè en aquests grups hi haurà infants de diferents grups estables de l'horari lectiu, diguem-ne així, i per tant no hi ha aquesta possibilitat de perdre distància, per exemple, de reduir la distància entre infants, per exemple, o d'estalviar-se l'ús de mascareta, però en canvi segueix sent molt important que aquests grups es mantinguin estables també al llarg del temps, perquè si es dona un cas positiu, sigui en l'àmbit de l'horari lectiu o en aquest horari extraescolar, puguem també seguir mantenint aquesta agilitat a l'hora de traçar els contactes estrets. Per tant, d'alguna manera és important que aquests grups sempre siguin els mateixos, però pel fet de que contindran, estaran conformats per alumnes de diferents grups de convivència estable de l'horari lectiu, doncs caldrà mantenir sempre totes les mesures al màxim. Gràcies, Laia. No sé, Iolanda, abans d'acabar, si vols dir alguna cosa més o si no, fem comiat de la sessió. No se't sent ara, estàs amb el micro tancat. Perdó, m'has fet pensar en això de les extraescolars, també amb el tema del cant coral. El tema del cant coral. També, bueno, és un tema, no? Sí, en aquest cas és un tema una mica complex, no? Perquè de nou, no, en tornem a topar i això ja hem vist que ens passa sovint amb el valor pedagògic de les activitats i les recomanacions més estrictament de salut. Sabem que el cantar, no, provoca aquesta emissió de gotetes a distàncies superiors de les habituals. Per tant, de nou, el mateix que comentava pels esports d'equip. Tornem a sumar aspectes que puguin ser d'utilitat, per tant, ventilació en aquest cas importantíssima, també valorar que si l'activitat es prolonga en el temps, aquesta ventilació pugui anar-se intensificant i fer-se diverses vegades i no únicament a l'inici o al final de l'activitat, o aquella possibilitat que dèiem de mantenir les finestres obertes. Aquí torna a ser més important que mai que no hi hagi assistència d'infants amb qualsevol tipus de símptoma o de persona adulta que condueixi el grup, per exemple. I, de nou, aquí, doncs, sovint les persones implicades, en aquest cas em refereixo a les persones dels centres docents, aporten, sempre sumen i aporten solucions i tenim a vegades doncs,
opcions, com pot ser l'ús d'un escut, facial, ja que entenem que cantar amb la mascareta pot ser complexa, doncs l'escut facial, que en equivalència podria ser similar a la mascareta quirúrgica, doncs podria ser una eina a valorar en el cas de dur a terme aquestes activitats, a part de totes les mesures que hem comentat i d'intentar que els cantaires doncs estiguin el més espaiats possible, etcètera, etcètera. Per tant, totes aquestes particularitats doncs també anirem trobant solucions imaginatives i que moltes vegades vindran més per la part dels docents, no?, que són els grans coneixedors dels infants, que no pas per la nostra. Bé, doncs, si us sembla, anem acabant ja amb la sessió. Moltes gràcies, Laia, moltes gràcies, Iolanda, per les vostres aportacions i les vostres explicacions. Gràcies també a tots els que esteu fent la formació. Recordar-vos que aquest material quedarà penjat durant tota la setmana perquè qui no el pugui haver fet ara tingui tota una sèrie de dies per poder-lo fer. Recordar-vos també que si voleu acreditació podeu contestar un qüestionari que hi ha també penjat en el mateix espai de material. També teniu un qüestionari per fer les preguntes, tantes com vulgueu, enviar-nos-les perquè nosaltres puguem elaborar un document amb preguntes freqüents i si alguna cosa no ha quedat prou clara, que crec que són poques, doncs les anirem contestant. I també, molt important, a partir de demà comença el que seria el mòdul 2, en aquest cas dirigit als directors, directores de centres i al personal d'inspecció. Està territorialitzat, són una sèrie de webinars. Penjarem també uns vídeos tutorials de la gestió del Covid, és a dir, de la gestió de casos, quan tenim un alumne o un sospitós, com hem d'actuar. Es farà territorial, per tant, teniu també a l'espai de formació els horaris, els dies horaris de cada un dels serveis territorials, i en el cas de Barcelona Ciutat, del Consorci d'Educació, de quan serà la vostra sessió. També quedaran els materials penjats, per si algú no la pot fer en l'horari marcat. Per la meva part, res més. Ho deixaríem aquí. Agrair-vos de nou a tots la vostra assistència i, bueno, endavant, que queda poc, però segur que ens en sortirem. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu-siau.